Bueno, ara sí. Molt bona vesprada de nou a tots i a totes, per favor, un minut de silenci. Anem a guardar un minut de silenci, com és norma també, i afegint, per desgràcia, el minut de silenci en memòria de les dones víctimes de violència de gènere i també per a tots els que han mort per el tema del Covid-19. Un minut, per favor. Moltes gràcies. Donem començament al ple ordinari del mes de juliol i, com sempre, anem a aprovar l'acte anterior. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? La donem per aprovada? Doncs passem al següent punt, que és el control de l'actuació dels òrgans de govern. Decret d'alcaldia de número 661 fins al 806. En el mateix torn de l'ordre es va debatre també o preguntar la Junta de Govern local des de la 17 fins a la 20 inclusive. Senyora Sánchez? Sí, senyor Mateo. Sí, vale. Buenas tardes, señor alcalde. Teníamos unas cuantas preguntas respecto de la Junta de Gobierno. La primera sería la M17, que entiendo que es la primera que se nos traslada, que será del 19 de junio, en la cual tenemos dos puntos, el 2.3, en el cual se aprueban aproximadamente, si no recuerdo mal, son 5 certificaciones. Y sería saber por qué se ha tardado tanto en la aprobación de 5 certificaciones, ya que se corresponde esa situación. La primera está en total, lo he visto esta mañana. La primera es total y las otras 4 están con 0 euros, ¿verdad? Si no recuerdo mal. La mediana de la Avenida Levante, sí, lo he visto. Pues porque estaría terminada desde la primera, se iría desde la primera y luego cuando se certificarían, ahora no lo aclarará, pero teóricamente no puede ser otra cosa. La obra está terminada. Está certificada, está entregada. Claro, entonces, mi pregunta es qué plazo de ejecución tenía la obra, porque los plazos se tienen que cumplir. Y si no, estaríamos continuamente en incumplimientos contractuales, o bien por parte de la Administración, o bien, en este caso, por parte de la contrata. Entonces, lo puedo ver. Posiblemente sea por el tema COVID, seguramente. Lo puedo ver. Esta mañana yo me he percatado también de lo mismo. Sí, pero si fuese por el tema COVID, se hubiese producido una suspensión de las obras, por lo que se tenía que haber realizado la anulación de la suspensión y el reinicio de las obras, y en esos meses no habría habido certificación a cero. Le punto 2.3. Es que a ver, espera. Sí, es Junta de Gobierno, no lleva decreto.
Efectivamente, hay 32.501, teóricamente se supone que están en la primera, están en la primera certificación porque todas las demás están a cero y está aprobada. No sé, se lo puedo mirar, a ver cuál es el motivo. Está terminada la obra y, efectivamente, a lo mejor, no sé si las formas están bien o no, no sé, se lo miraré. Vale. Luego sería, en esa misma Junta de Gobierno, el punto 2.9, estaríamos hablando del decreto 748/2020, que habla de la ejecución de sentencia, de un incidente de ejecución de sentencia, en el cual se da cuenta, en este caso, la Junta de Gobierno, parece ser que son respecto de unas cuotas que se le obliga al Ayuntamiento a pagar. Entonces, será si se nos puede dar una explicación, dado que entendemos que estas sentencias tienen una incidencia económica, en este caso, en el propio Ayuntamiento, en respectivas también cuotas que se puedan trasladar y que se nos diese una explicación política de qué supone esta ejecución de sentencia. Bien, eso se repite creo que también en decretos. Esta mañana lo estaba viendo con el técnico. Eso, si no recuerdo mal, porque la técnica no está, pero lo tengo en la cabeza. Eso es la agrupación de interés urbanístico, ¿verdad? Del PAI del Altero 2. ¿Vale? Eso es una pareja, unos titulares de una de tantas parcelas que hay, que en un momento dado recurren, ese matrimonio, porque es un matrimonio, recurren en la retasación. No están de acuerdo con la retasación, usted sabe mejor que nadie lo que es una retasación. Es decir, en el PAI, en la agrupación de interés urbanístico en ese momento, pues no hay suficiente dinero con el que en un principio creían que podía haber, estamos hablando, y hay una retasación que se denomina. Esa retasación tiene que pagarla los propios propietarios, ¿no? Valga la redundancia. Entonces ellos dicen que no están de acuerdo y recurren. Recurren y, según me comentó el técnico en su día, lo pasaron por correo electrónico al ayuntamiento. El técnico en ese momento no se percató. Sí que es verdad que es en la época post-COVID, muy poquito, nada más pasar, y nos comentó que se nos había pasado esto y que realmente pues había que devolverle esa cantidad a esos titulares. No obstante, también es verdad que, aconsejados por el nuevo despacho de abogados, en este caso, nos han dicho que lo mejor es pagar y luego recurrirles y que nos devuelvan el dinero, porque realmente el dinero lo tienen que pagar, es de una retasación. Es como si dijéramos un defecto de formas que ha habido durante el proceso. ¿De acuerdo? Es decir, la retasación de toda una urbanización, hay un par de titulares en ese momento que dicen que no están de acuerdo en pagarlo y se van al juzgado. ¿Vale? Nosotros no alegamos y el juzgado le da la razón, según lo que me comenta a mí la técnica. Yo le comento, le traslado lo que el técnico me comentó en su día y así lo tengo por escrito con un informe. Es verdad que nosotros vamos a recurrir para que nos lo devuelvan. Fue un defecto de formas. Pero mi pregunta va más allá, es decir, ¿por qué pagamos nosotros si se trata de una gestión indirecta? En este caso es una propia agrupación quien tiene que, teóricamente, que asumir los costes. ¿Entiendes? La señora interventora creo que también está... Que nada, claro, eso es lo que se planteó, porque esos gastos no han sido soportados por el ayuntamiento, los ha soportado la agrupación, pero la condena es clara, tenemos que abonar nosotros y eso será con independencia de que luego podamos repetirlo, repercutirlo o compensarlo con las cuotas que el ayuntamiento le tenga que abonar por sus cuotas. El fallo, hablando claro, fue el proceso. Es decir, el no ver ese correo electrónico en el lugar donde estaba en ese momento. A partir de ahí desencadenó en pues, lo que usted está diciendo y tiene usted toda la razón. Y así en su día lo hablamos. Es decir, eso no nos corresponde pagarlo nosotros, pero como la sentencia lo dice, pues ahora tendremos que recurrir, nos lo devolverán y ya está. Que es lo que nos ha dicho el despacho de abogados. Más cosas. Sería respecto a la Junta M19, que creo que es la del 3 de julio. Estaríamos en el punto 2.5,
donde aparecen pues la prórroga de diferentes lotes en cuanto a contratos de suministros en este ayuntamiento. No es este en concreto, sino sería un poco dado que en estas juntas de gobierno se han sucedido prórrogas de contratos, pues saber qué previsión de la que se había hecho inicialmente realmente se ha ejecutado el contrato y si se han producido bastantes incorporaciones de precios nuevos o no en el propio preciario, para saber que realmente, pues, saber si interesaba como tal la prórroga o proceder a la propia licitación de otro nuevo servicio. Ese estudio lo estamos haciendo, como es normal. Lo que pasa es que usted bien sabe, y creo que usted estaba todavía en el Gobierno cuando se hizo un contrato que es un año prorrogable a otro año, dos años, ¿de acuerdo? Y lo que hemos hecho es ejecutar ese año, lo hemos prorrogado otro año más. Muy bien, nosotros ahora lo que tenemos, y lo estoy hablando con los técnicos, es tener un historial exactamente, pero cuanto más tiempo tengamos, más real sea el historial. Entonces, lo que usted pregunta, efectivamente, se está haciendo y en el próximo presupuesto sí que se pondrá exactamente la cantidad que requerirá para el presupuesto 2021-2022, porque si no pasa nada, pues será otra vez para dos años más. Pero ahora lo que estamos ahora es prorrogando ese año que nos quedaba. Cuanto más histórico tengamos, más claro y más preciso será el importe. Muchas gracias. Señor Ventura. Moltes gràcies. Sí, a veure, en primer lloc, volíem preguntar sobre el decret 705, que és de reclamació de responsabilitat patrimonial. En aquest cas es tracta d'un parecer d'una persona que anava en un patinet elèctric, que el que va pillar algun clot en el carrer que està al voltant del Col·legi Sagrada Família. Independentment de que, bueno, que s'estime, s'admetisca a tràmit la reclamació patrimonial, volíem aprofitar per a preguntar si per part del govern s'està elaborant ja alguna ordenança en quant a l'ordenança de l'ús del patinet elèctric. Per una altra part, està el decret 719 del 2020, que es tracta d'una operació de tesoreria de 600.000 euros, que ja se va comentar que s'anava a demanar. En aquest cas, volíem preguntar si ja s'ha disposat totalment d'aquesta operació de tesoreria de 600.000 euros, què és el que s'ha pagat així a grosso modo, i per una altra part, que quant està previst cancel·lar aquesta operació de tesoreria, si se sap. Per una altra part, està el decret 722 del 2020, que és sobre la certificació d'obres número 2 del lote 1 del Col·legi Reis Catòlics, de les obres del Pla Edificant. En novembre ens varen dir que era una obra que el contractista s'havia retrasat en l'obra i que anava a ser sancionat el contractista per no haver complit amb els plaços. La pregunta és, finalment, de com ha quedat la cosa, si ens poden informar de quina manera s'ha sancionat a esta empresa. I al mateix temps, aprofitant i preguntant, perquè vàrem demanar informació si sobre la conselleria havia pagat les subvencions que tenia que rebre l'Ajuntament, precisament per haver realitzat l'Ajuntament en delegació de la conselleria esta obra. A 15 de juliol, la informació que vàrem rebre és que pràcticament no s'ha cobrat res, però era per si des del 15 de juliol fins avui s'ha cobrat alguna cosa, era saber-ho. I finalment, el decret 750 del 2020 sobre el contracte de servei de menjar de programa d'atenció a persones amb necessitat d'inclusió social, era preguntar si s'ha fet alguna licitació per a contractar a aquesta empresa, preguntar com van a funcionar, si la gent tindrà que anar a replegar el menjar a aquest local o se va fer el repartiment a domicili o amb les coses, i si ens poden informar del número de persones beneficiàries d'aquest programa. Gràcies. Sí, moltes gràcies. I comencem per el final. Estava vostè parlant del programa nutricional de xiquets de 3 a 18 anys en l'època estival, d'acord? Bé, jo li comento. Ixe programa, el que han fet ha sigut
El que han fet ha sigut ampliar-lo. Ampliar-lo perquè la previsió que tenien de l'any passat, li parla de memòria, però me n'aniré un xiquet amunt, un xiquet avall, d'acord? L'any passat tingueren 55 usuaris, 55 persones, xiquets i xiquetes, que rebien aquesta ajuda. Enguany, per desgràcia, en tenim 71 persones. Entonces, pues, la retenció de crèdit que vam fer l'any passat respecte a, va ser similar a la d'enguany, per tant, ens faltava una quantitat, estem parlant en aquests moments d'uns 5.000 i pico euros, no ho sé, ho tinc per així, però jo li parlo a grosso modo que és el que a vostè li interessa també. Entonces, el que han fet ha sigut, al mateix temps, fer una ampliació de crèdit. Una ampliació de crèdit per aquests xiquets que faltaven de més, per supost, com vostè comprendrà, no es poden quedar sense alimentació. D'acord? Després, el tema de l'obra, sí que s'ha incoat ja un procés sancionador. Vostè el que està preguntant és com va, no? Com va, senyora secretària? Sabemos algo? Ponle el micro, porfa, si no, no se escucha nada. Se incoó y luego no se hizo nada porque ya fue cuando suspendimos todo por el tema del COVID. Y luego la verdad sí que es que cuando nos hemos incorporado, la verdad es que el trabajo nos ha ido comiendo día a día y no lo hemos continuado. Pero bueno, bien, sí que se tiene que realmente tramitar porque la obra se recepcionó el otro día, ¿no, Manoli? La de Reyes Católicos. La del lote 1. El lote 1, sí. Es. Y entonces ahí está. Después usted estaba preguntando también por la ordenanza, que es buena pregunta, porque me reuní el otro día con el jefe de la policía y realmente ahora nos estamos regulando con la norma básica que existe a nivel autonómico. Es decir, una norma básica que es la que el paraguas de toda la comunidad, pero yo le he dicho que nos haga una, tenemos que hacer una, pasarla por pleno para que regule la población de Silla. Es verdad que cada población tiene una particularidad y unas características, según también pues, la distribución que tenga de los carriles bici o carriles para patinetes. Por lo tanto, como es muy particular y cada población tiene la suya, haremos una y cuando la tengamos la pasaremos por pleno y la aprobaremos o no. Pero quiero decir que efectivamente cada vez estamos en aumento con ese tipo de vehículos, por llamarlos de alguna manera, y sí que requiere ya una norma. Pero ya le digo, nos estamos regulando con la en nivel nacional, es decir, existir existe. Después le ha preguntado también tema de economía al señor Iván Cuenca. Gracias, señor alcalde. Bueno, esperada. Ve, la operación de tesorería se va a concertar con, ya se explica la comisión informativa, porque, bueno, se han pagado los OPEs, ni hay que pagar las ayudas autónomas que están en trámite y, por tanto, en el momento que se resuelven, se vuelven a pagar de forma inmediata. La recaudació executiva de la Diputació, evidentment, ha caigut pel tema del Covid i la liquidació de la Diputació de final d'any, a banda de que serà inferior a 3 anys, s'abonarà el mes de gener-febrer de l'any que ve. Per tant, per això, per cobrir-se, se va fer aquesta ampliació de la pòlissa nova per ampliar. Què s'ha executat d'aquesta pòlissa? Evidentment, això és molt difícil de saber, perquè la tesoreria és un element conjunt i les pòlisses que estan obertes s'utilitzen en funció de la demanda que nasca. S'intenta tocar el menys possible perquè quan se toca la pòlissa és quan genera interessos. Per tant, no n'hi ha... Sempre se deixa l'últim tocar aquesta pòlissa o l'altra que n'ha subscrita. Per tant, no sé realment en quin percentatge estan subscrites o no. Si demà se paga la nòmina i no n'hi ha prou, pues se recorreixen les pòlisses. Si no, no se toquen. Plaç de duració, 12 mesos. Intentarem que cancel·lar una de les dues en aquest període. Però, bueno, la intenció és que la tesoreria no patisca. Per què? Perquè si baixa de 30 dies, com tots sabem, se genera una encadena, una sèrie d'aconteciments que no ens agradaria que es produïn i, per tant, preferim estar coberts de les dues pòlisses a tindre que quedar-se sense el sostent que ens permetiria pagar en 30 dies, ara que estabilitat, regla de gasto i demés està tot, està correcte. Per tant, estaran ahí mentre no millora la situació de la tesoreria i això va pa llarg, perquè ja la Diputació ens ha dit que aquest tema va estar complicat pel tema de la recaudació executiva, perquè a ells també es va pesar la recaudació pròpia d'ells i per tant van a perdre capacitat de tesoreria i bueno, pues, en el moment que puguem les cancel·larem, evidentment. Hem estat aguantant sense pòlissa un temps, però ara ja va ser impossible.
Y la última, hacía usted una pregunta también sobre el tema del cobro de les obres que se han fet en Reis Catòlics. Lo han recordado ya. Sobre este tema, es de veres que el otro día la secretaria me va a decir que hemos habido dado el confirming, ¿no?, para poder pagar lo que es el lote 1 y ahora la señora interventora demà mirará si ya se ha fet el pago efectivo o no. Es decir, ya hemos dicho que pueden pagarlo. Sobre el lote 2, ni una incidencia, porque el otro día la señora interventora, hasta que para recepcionar la obra, me comenta que ni había una chicoteta coseta que ni habían que modificar y no se ha recepcionado en cara. Una vez que se recepcione ya es pagará. Pero va prou ràpid, el tindrem informat. ¿Vale? Li direm si ja està pagat o no la primera certificació. ¿Vale? Bé, tancats els punts. Anem a passar ja als assumptes de l'ordre del dia. ¿Vale? El primer és donar compte. Donar compte del decret 14 de juliol d'àrees delegacions d'alcaldia a membres corporatius modificar. Donar compte. Segonet. Bé. Bueno. Així hem fet una xicoteta modificació, realment, però m'agrada explicar les coses. ¿Vale? M'agrada explicar-les, encara que és competència de l'alcalde dir pues, tu esta regidoria o tu esta, però el motiu per el qual se va fer. Mireu, tenim un tècnic de la casa, en són dos perquè ara faig públic, que la tècnica de recursos humans se n'ha anat a una comissió especial, se n'ha anat a un altre ajuntament, i tenim un altre tècnic que també s'han d'anar a una comissió especial, segurament, en servici especial, comissió especial? Comissió de servicis, correcte. Una comissió de servicis s'anirà perquè a setembre, octubre. Entonces, jo adelantant-me i estic ja fent la previsió, perquè aquest tècnic, totes les seues tasques, que no són poques, tenia 5 regidories que ell, més o menys, transversalment duia, pues una d'elles era la neteja viària. Per tant, jo he cregut convenient que sabeu que per a mi, o per a aquest poble, o per a aquest ajuntament, no ho sé, jo la veritat és que la neteja i el que és la jardineria i la pintura és una de les coses que més mire i més atenció li dona, per tant, he cregut convenient que tinga un regidor ad hoc per a dur el seguiment de la neteja i en aquest cas que millor que Felipe García, que és un regidor que està alliberat i que pot dur-ho. I això és la modificació que anem a fer. És a dir, de totes les meves competències que tenia, n'hi ha una d'elles, que és neteja viària, que era traslladar al regidor, en aquest cas al senyor Felipe García, que va quedar-se ara en totes les seues més neteja viària. ¿Esteu d'acord? Alguna pregunta? ¿Vale? Sí? Sí. Jo, si em permet, evidentment és competència seva i precisament anava a preguntar-li el motiu de la modificació, però després de l'explicació que ha fet, jo sí que aprofitaria el punt per a suggerir-li i proposar-li que, donada la situació de rebroig, que s'està donant amb caràcter general, no dic així ja, però amb caràcter general, el tornar a reforçar els serveis de neteja, com se va fer durant l'estat d'alarma. Gràcies. Mire, li ho vaig a dir conforme, és que no sé, li ho vaig a dir conforme toca, d'acord? Quan més sucre, més dolç. Està clar que si tots els dies passem, no de matí, sinó de matí, de vesprada, de nit i per les prades, i pot ser també. A lo millor no és políticament correcte el que jo li diga que realment pues en aquests moments això requereix 8 persones cada vegada que eixen, perquè sabeu que cada tractor té que tindre una persona dalt i després té que tindre un suport, d'acord? I altes hores de la matinada, perquè recordeu que abans hi havia un confinament que a les 8 estàvem en casa i així a les 8 i a les 10 o les 11 acabaven. Després ens ho passaven a les 11 i així a les 12 i després a les 12 així a les 3 del matí. És a dir, nosaltres, jo el que diu vostè m'ho plantejo tots els dies quan mal sé, però quan fa dos mesos, ui, fa dos mesos que no tenim ningú cas senzilla i que podem, jo crec que part de sort, part també de treball, no? De que realment són la població de tota la comarca i de tota la província amb menys índex de malaltia, que no han tingut quasi casos, més a part de tota la comunitat valenciana, som el poble més gran que no ha tingut ningú mort, deixem-nos en el benefici d'articular aquests equipos quan realment hi ha un rebrot o creguem que és necessari. Avui per avui el fer-ho no té ningú impacte, d'acord? Avui per avui en si ja no n'hi ha. És de veres que quan més sucre més dolç, però això és com tot. I aquestes persones i aquestes famílies també tenen que tindre el seu temps i tenen que tindre també el seu descans. Per tant, fumigar per fumigar jo no ho veig. I jo crec que ens avalen els números.
ens avalen un poquet els números. Jo sóc, i ho dic així, públicament davant de tot el poble de Silla, que en el moment hi ha que menys la punteta de que creguen que és necessari tornar a polvoritzar, a desinfectar, tinc apercebut que ho farem, però avui per avui no, no és viable econòmicament, no tenim personal i crec que no fa falta. Vale. Anem a passar als punts de l'ordre del dia. El següent punt era el 3.2. El primer era donar compte, per tant no se vota, ¿vale? El canvi de regidoria. I després és el contracte de gestió del servei d'abastiment d'aigua potable que l'avegaram al terme municipal de Silla, anomenament persona responsable del contracte. Bé, no sé si vostès saben que l'altre dia es va fer efectiu la signatura del nou contracte a Nouis de València. Per tant, això el que condu és que n'hi ha una persona responsable del nou contracte d'Nouis de València. Bé, el contracte que teníem anterior en Hidracua, n'hi havia un enginyer que treballava per a nosaltres i aquest enginyer pues, ja causa baixa ja fa inclús 3 anys i ara la que estava duent aquest contracte anterior i el que el va durar és la enginyera tècnica municipal. Per tant, ningú més qualificat, més capacitat i més preparat com la persona que està duent-ho ja i la que va dur a partir d'ara. Per tant, el que se ve a dur en aquest punt de l'ordre del dia és el nomenament d'aquesta enginyera tècnica. D'acord? Entonces, no vaig a dir el nom i apellidos perquè tots coneixen qui és esta senyora. ¿Vale? No sé si n'hi haurà debat o no, però jo crec que és la persona més indicada i si es pareix bé, pues, votem i si volen comentar alguna cosa, pues, ho comentem. Respecte al punt de la designació d'esta persona. Alguna pregunta al respecte? Volen que votem? Votacions? Vots a favor? Vale, per una mica, moltes gràcies. I ara té un altre punt que és a continuació d'este, perquè anem a fer les coses, ens hem plantejat que anem a fer les coses d'una vegada per totes com correspon. Anem a fer un comitè de seguiment d'un contracte, que és el contracte d'uns contractes que més gastos ens genera a la població de Silla, en aquest cas als veïns i a les veïnes de Silla. Anem a fer un contracte, anem a fer un comitè de seguiment per a... Ara vaig a per la moció, està el de glosse. Vale, anem a fer un comitè de seguiment en el qual la seva competència està claríssima. El farem, ens reunirem 2 vegades a l'any per a veure no sols les tasses, sinó també totes les inversions, totes les desviacions, totes les incidències, tot allò que creguem que es pot parlar del tema de l'aigua, es reunirà este comitè. Este comitè estarà compost per l'alcalde, que serà en aquest cas el president, i després hi haurà una sèrie de vocals. Qui són els vocals? Per part de l'Ajuntament de Silla estarà el regidor de l'àrea, que en aquest cas sóc jo. Per tant, ixe estarà, com aquí que diu, vacant. I després n'hi haurà un regidor de cada grup polític. Al mateix temps estarà el tècnic de l'àrea, hem aprovat ara que sigui l'enginyera tècnica, estarà l'enginyera tècnica, després estarà l'interventor o interventora, secretari i secretària, tesorer o tesorera. Però a més també n'hi haurà gent de l'empresa. Clar, allí tindrà, no va ser nosaltres a parlar i els altres que no s'enteren, allí n'hi haurà que fer debat. Entonces, per part de l'empresa adjudicatària, en aquest cas, estarà una persona representant l'empresa i personal tècnic designat per l'empresa. Algun enginyer de l'empresa i algun administrador o qui siga qui denomine l'empresa que tinga que estar. El que se du així al pleno és això, és constituir la comissió de control i seguiment del servei de l'aigua potable que l'avegaram al terme municipal de Silla en aquestes característiques. És de veres que així l'únic punt, el que s'està duent és això, no és altra cosa. No estem dient què és el que anem a debatir, ni com, per cert, no sabem encara, és de veres que han canviat d'empresa en les mateixes condicions que estaven, encara no han fet l'estudi econòmic per a veure una cosa o altra, per tant, així el que s'està parlant és d'això, exclusivament d'això. D'aquest comitè tampoc se parla en noms i apellidos. Vostès després diran quin és el representant de cada grup polític. A nosaltres, pues, el que vosaltres diguem, ben fet està. D'acord? Alguna pregunta? Sí? Me gustaría saber cuál va a ser el reglamento de funcionamiento y principalmente a la hora de proponer los diferentes aspectos, como puede ser tarifas y tal, cómo va a funcionar las votaciones en la propia comisión. Y luego también entendíamos que lo lógico sería, en la medida de lo posible, que
cada una de las personas que van a formar parte de esta composición, igual que en el Pleno de Constitución ya nombramos con nombres y apellidos a cada una de las personas que van a formar parte, aquí creo que lo deberíamos de haber hecho igual, porque esto no deja de ser lo propio que recoge el pliego. Por tanto, si aprobamos la Constitución, en este caso de la Comisión de Control, lo lógico sería haber designado ya cada una de las personas. Pero nos preocupa principalmente la primera pregunta. Bien, como yo le he explicado antes, y me he adelantado a su pregunta, pero se lo vuelvo a decir. Aquí lo único que se está llevando es la creación del comité. Y mire, y usted va a participar a lo mejor en ese documento, y qué mejor que en este mismo comité los que saquemos adelante lo que es la pregunta que usted estaba haciendo, ¿no? Ese documento de trabajo, cómo se va a hacer. Aquí lo único que se está haciendo es quién va a trabajar, quién son los que van a estar en ese comité, pero no hay nada más. Según esa comisión de seguimiento terminará haciendo propuestas y posiblemente, por supuesto, no habrá acuerdo y en esa comisión se tendrán que votar las cosas. Si lo dice entonces, usted. Yo lo que estoy preguntando es si se tiene claro, porque me gustaría. O sea, de saber. Todas maneras, en el propio pliego te dice que la comisión redactará su propio reglamento. Por lo tanto, antes de estar el reglamento se tendrá que crear la comisión. Y una vez creada la comisión, la que hagamos, que ya os comenté en la comisión informativa, que en principio será en septiembre, pues a lo mejor será una de las cuestiones a plantear, es que la comisión redacte su propio reglamento, pero ahora no se puede avanzar cuál va a ser, porque el propio pliego te dice que la comisión redactará el reglamento. Por lo tanto, el primer paso es crear la comisión. Luego, lo que comentamos, es decir, decir quién va a ser el representante de cada grupo político. Está claro que por Izquierda Unida y por Compromís no hay dónde, pero el Partido Popular sí. Aparte, Nacho comentó que me parece bien la posibilidad de poner un suplente, que no hay ningún problema, y luego hay que trasladarlo. Entonces, en lo que es el funcionamiento, no se puede decir ahora nada, porque el propio pliego te dice que es la comisión, y la comisión ahora lo que hacemos es crearla. Sí, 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 claro, pero el reglamento que propongamos, ¿quién lo va a proponer? ¿Lo propongo yo? O si allá aparecen cuatro reglamentos, ¿qué reglamento es el que...? Lo debatiremos, bueno, lo consensuaremos, lo hablaremos cuando hagamos el reglamento. Es que usted es primero el huevo o la gallina. Vamos a esperarnos, cojones. No, yo simplemente pregunto, es por si se sabe. Lo que está claro es que usted va a ser, seguramente pertenezca al comité, porque en Izquierda Unida solo hay uno. Eso seguro. ¿Alguna pregunta más? Sí, señora. Sí, Valentín, ¿querías alguna pregunta más? No, señora Sánchez. Sí, en comissió informativa el que va suggerir és que aquestes comissions se traslladaran a la vesprada, vist que tècnicament han d'estar presents la enginyera que tenen l'horari de matí. Sí que els demanaria pues, que feren un horari estable, a ser possible a primera hora del matí o a primera hora del dimarts per la vesprada, perquè hem de tractar de compaginar, encara que siga dos vegades a l'any, planificar els nostres treballs i les nostres agendes també de l'activitat política, i que tinguera una rutina estable i sa comissió en quant a les seues convocatòries. Per suposat, senyor Sánchez, ho tindrem en consideració. Si és dimarts per l'ample, per exemple, se treballa, no? Vint de les 4 o les 5 de l'esperada no passaria res, o igual de matí a les 8 del matí, ja ho mirarem i ho consensuarem, no hi haurà ningú problema en això. Passem a votació. Voleu intervencions per això? Sí. Sí, hombre, señor alcalde, porque nosotros también en esta propia comisión también decimos que en ella podrán formar parte, en este caso también de la comisión, los representantes de los consumidores, que en este caso el ayuntamiento estime conveniente. Entonces, claro, yo cuando voy a ver cada una de las personas o en este caso integrantes de la comisión, evidentemente vemos una representación política, vemos una representación técnica, vemos que no se les ha olvidado, evidentemente, la empresa, porque tiene que aportar la documentación que, teóricamente, nosotros debemos solicitar, pero no vemos que, en este caso, ustedes hayan considerado ninguna asociación, ningún colectivo o ningún
representante que pudiese dar pie, ¿no?, en este caso el representante de los consumidores. Creemos que sería interesante que, por ejemplo, AESI pudiese formar parte de ella. Creemos que hay representantes, en este caso, de consumidores como entidades con prestigio y que trabajan, en este caso, el seguimiento de un servicio tan básico como es el servicio de abastecimiento y saneamiento, para que pudiesen formar parte, en este caso, de la comisión, y no los vemos aquí integrados. Entonces, sabemos cuál va a ser su respuesta. Su respuesta sería decirnos que, evidentemente, los consumidores se encuentran representados, en este caso, por la parte política, pero cuando entendemos o hacemos un análisis de lo que es la participación también da pie a que tengamos en cuenta el tejido social que, en este caso, puede formar parte de nuestro municipio. Señor Sánchez. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, pues efectivamente la qüestió està en que, bueno, a priori la proposta no em semblava mal el fet de que se determine, se constituïsca aquesta comissió de seguiment. Se tenia que fer en qualsevol cas perquè així no estava arreplegat en el plec de condicions de la licitació del contracte de subministrament d'aigua potable. Però, efectivament, tal com està apuntant el portaveu d'Esquerra Unida, també ens agradaria la possibilitat de que, tal com ja replega el propi plec, que s'incorporara algun representant dels consumidors o usuaris de la red. Per tant, esperem a que vostè es definisca abans de dir quin va ser el nostre vot. Sí, compto. Transparència, participació, és la màxima nostra. Faltaria més. El que passa que nosaltres en aquests moments el que estem fent és, doncs això, estem complint el que són les bases de condicions, però si vostè el que vol és un compromís meu, ho dic obertament. Quan fem aquestes bases, quan fem aquest reglament, no tinc ningú inconvenient en que entre doncs, tot aquell col·lectiu que crega en nosaltres que ens pot aportar alguna cosa. Clar està, d'acord? Per tant, sí, no hi ha ningun problema. Quan ho creem, que entre tot aquell que creguem que ens pot aportar alguna cosa, claro. ¿Vale? Sumar sempre, restar mai. Alguna cosa més? Alguna intervenció? ¿Vale? Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Bé, ara se n'anem al 3.4, donar compte. És 3.4.1, 3.4.2 i se dona compte dels dos a la vegada. Informe anual de l'Ajuntament de Silla sobre les solucions adoptades per l'alcalde president de l'entitat local contràries als reparos efectuats, les principals anomalies en matèria d'interessos, els informes d'omissió de la funció interventora i els resultats de control dels comptes a justificar i els anticips de caixa fixa de l'exercici 2019. 3.4, 3.4.2, informe de la intervenció de l'Ajuntament de Silla per a donar compte a ple dels informes de control financer definitius elaborats durant l'exercici 2019. Això és donar compte, li dono la paraula a la senyora interventora. Primer el 3.4.1 i després el 3.4.2. Senyora interventora. Fuera de l'ordre del dia, se ha proposat també la inclusió del informe anual resumen que complementa... Pues, ¿es dar cuenta? Es dar cuenta. ¿Lo quiere meter dentro? Yo creo que es lo mismo. ¿Podría ser o no? Técnicamente no es correcto. Vale. ¿Esperamos al final? Si quieres cuéntalo ya y al final el punto que va fuera del orden del día en teoría enciende, es un punto... Enciende. ¿Eh? Enciende. Ah. El punto que va fuera del orden del día es el informe que os ha pasado Manoli a mediodía. En teoría no es correcto hablarlo ahora, pero si estáis todos de acuerdo, y yo no me voy a poner pijotera con esto, te quiero decir que si estáis todos de acuerdo, lo tratamos ya. Estamos hablando, bueno, creo que aquí todo lo habéis entendido, estamos hablando del 3.4.3, ¿de acuerdo? Sería. Entonces sería dar cuenta del punto 1, punto 2 y punto 3 del 4. Entonces, si estáis de acuerdo, comentamos los tres a la vez. Eso sí, primero tenemos que hacer el proceso que corresponde de votar la urgencia, votar la inclusión y hacerlo todo aquí. O nos esperamos al final y es dar cuenta. También es verdad que no, esto tampoco es debate, aunque yo podéis hablar todo lo que queráis. ¿Estáis de acuerdo con que se incluyan?
Señores concejales, concejalas, ¿sí? Vale, pues entonces vamos a votar la urgencia de la inclusión del 3.4.3. ¿Votos a favor de la urgencia? Vale. Vale, pues lo incluimos, señora interventora, cuando quiera. A ver, yo creo que haré una exposición en general de los tres. Yo, porque, bueno, como habéis visto, como consecuencia del nuevo régimen jurídico de control interno que ha reconfigurado la forma de ejercicio del control interno, en el que ahora mismo pues lo que se hace es es una fiscalización previa limitada en la que se limitan a comprobar los extremos que el Pleno tiene aprobados para cada expediente. Y luego la tendencia es que se complemente y, sobre todo, recaiga la mayor dedicación de tiempo en lo que constituye el control financiero. ¿Vale? De momento, pues el Ayuntamiento lo que ha hecho es centrarse en esa fiscalización previa limitada y, por tanto, pues el informe que hace referencia a la función interventora es el que tiene mayor desarrollo, porque también es el que más contenido ha tenido a lo largo del ejercicio. En el informe de la función interventora pues se hace una exposición de los reparos o resoluciones adoptadas por el alcalde en contra de la emisión de los reparos. Se han establecido la relación que ya se ha dado cuenta por materias y bueno, tampoco me voy a extender ahí, salvo que se quiera comentar alguna cuestión. Eso respecto a la función interventora, tanto del Ayuntamiento como del Conservatorio, también de los informes de omisión de fiscalización previa, que poco a poco también van a tener mayor importancia y que también es novedoso, pero bueno, vamos a ir que, sobre todo, la sustitución de los reparos que se hacen habitualmente contra las facturas en omisión que sin contrato, pues pasarán de efectuarse reparo a este nuevo trámite de omisión de fiscalización previa, ¿vale? En adelante, porque se ha configurado así, por los distintos órganos consultivos, pues conviene que se solventen esos informes de conformidad a través de informe de omisión. Los informes de control financiero, dada la ausencia del plan anual de control financiero, se hace referencia a la insuficiencia de medios porque vuelvo a insistir en que el nuevo régimen de control interno ha cambiado por completo y son muchas las atribuciones que se realizan a la intervención y se intenta llegar lo más que se puede, pero es verdad que hay… se establecen limitaciones y es lo que se muestra en los informes. Se establecen los informes de control financiero que se establecen de manera obligatoria de acuerdo con la normativa, que son los que se van dando periódicamente también de conocimiento al Pleno. Y ya como para finalizar el informe resumen, que yo creo que es al final más importante, porque sin entrar a lo mejor en el detalle de cada uno de los reparos, pero sí que intenta establecer recomendaciones que permitan, en definitiva, que es el objetivo de todos estos informes, que es observar un poco hacer hincapié en los incumplimientos o aquello que pues estima que puede ser mejorable y, por tanto, encaminando el plan de acción que se ha de aprobar adoptando las medidas correctoras correspondientes. Por finalizar, las deficiencias a lo mejor que requieren la adopción de medidas correctoras, pues se habla de la concreción en el plan anual de contratación, de la priorización de contratos que todavía están pendientes de regularizar, el impulso de las labores todavía de redacción de la nueva RPT, la aprobación del plan anual de control financiero, la aprobación de un plan estratégico de subvenciones que el Ayuntamiento carece y en su caso pues sí que se ha de valorar la contratación de una firma de auditoría para realización de la auditoría de cuentas del organismo autónomo, que a mí no me reviste un riesgo porque somos nosotros los que
llevamos nosotros la contabilidad y, bueno, no sé, pero es bien cierto que hay que hacerla y habrá que valorar la conveniencia de su contratación. Muchas gracias. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? Señor Mateo. Señor Mateo, señor alcalde. Ya, ya lo sé. De todas maneras, yo también soy un cariño, no se preocupe. Bien, nosotros, con respecto a los puntos que vienen aquí, ¿no?, del informe de intervención y de la situación de reparos que se pueden estar produciendo con las facturas, nosotros, evidentemente, hemos estado en el equipo de gobierno, sabemos lo que es el día a día, pero también empezábamos a impulsar en ese plan de priorización de comenzar por formalizar a través de contratos donde se estaban produciendo suministros reiterados en el tiempo, ¿no?, pues empezar con ese plan. Entonces, a mí sí que me gustaría saber, y en la pregunta, y perdone por la introducción, es políticamente, después de tener estos informes, en este caso por parte de la intervención, ¿qué es lo que se pretende, qué es lo que se va a hacer, dada la situación que en ellos se refleja? Señor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com versions Valentina reflejat, és el mateix que comença amb el govern, és a dir, hi ha que intentar que tots els contractes possibles, el major nombre, passen pel sistema de contractació centralitzada, per plataforma i demés. Realment, en quant al volumen econòmic, hi ha un contracte que és bàsic, que és el de neteja d'edificis públics, que és el gran contingut, que és un contracte que pot estar al voltant dels 4-6.000 euros, que és el gran moll de sol, és a dir, la resta de contactes mínims, és a dir, si vas a una ferreteria perquè te falta alguna cosa, si vas a una papeleria perquè no ho tens dins del contacte, si necessites un material d'obra que no està dins de la plataforma, doncs això s'està controlant a un nivell alt. I sempre va haver coses que s'escapen del que tinguis contactat, perquè això és normal, no? Però crec que la interventora en aquest punt el que està, diguem, és que queda un contacte molt gran per executar, que és el tema de la neteja pública, que el portàvem a este plenari la legislatura passada, que estava a punt de convocar-se i que una moció d'un grup polític va fer que s'estudiara la possibilitat de municipalitzar aquest servei. Això ha paralitzat aquest contracte que estava a punt d'eixir i n'hi ha que refer marxa enrere i la decisió que s'ha de prendre, perquè s'ha de prendre per majoria, i n'hi ha que continuar el contacte perquè és la voluntat de l'equip de govern. Estem treballant en això, però no és fàcil, evidentment. Quant a això isca, decaurà molt el número d'informes en contra que n'hi ha en aquest aspecte. De tota manera, senyor Mateos, jo crec que serà molt difícil que no n'hi hagi reparos d'omissió perquè n'hi hagi factures fora de contractació, perquè això és impossible. Sempre n'hi haurà algú que s'escaparà, no? Però sí que és de veres que quan més ganes el contracte, més controlat d'aquest àrea i, per tant, més hem d'acudir al tema de contractació segons la llei de contractes del sector públic. I en això estem treballant. Hem de fer aquell acord per a poder tornar a licitar el contracte. L'empresa està en precari des del 2011-2012 i això ja no puc continuar així. Nosaltres som els primers conscients per l'empresa, per l'Ajuntament, perquè això s'ha fet més gran, n'hi ha que tornar a licitar-ho. Ja ficarem la previsió econòmica, és a dir, la previsió econòmica que n'hi ha en el pressupost ja replegava i s'augment, però bueno, en l'última etapa de la legislatura passada això s'ha d'entortellar i ara estem intentant desentortellar-ho, no? I som conscients que, bueno, quan més coses estiguin en contractació centralitzada, menys reparos van haver. I en aquesta línia s'està treballant, no? Ara falta, pues, el segon contracte més gran després de neteja viària i de tal, que és el neteja d'edificis. Quan hi estiga, el número del volum de reparos baixarà ostensiblement. Moltes gràcies. Alguna pregunta, senyor Sánchez? Sí. Sí, també se van iniciar gestions l'anterior legislatura amb la central de compres de la Generalitat. No sé en quin estat es troben aquestes gestions i la tramitació, que també evitaria un número de reparos en els temes de subministres. Senyor Cuenca. De la Generalitat, principalment de la Diputació, la majoria de coses estan ja en contractació. De fet, si avui han passat decrets on se prorrogava aquests subministres. El que passa és que per circumstàncies puntuals la papeleria té que servir-te això, la ferreteria té que servir-te altra cosa, o no sé, hi ha mil incidències que poden eixir-se'n, però estem treballant ja en plataformes, subministrament d'energia elèctrica, subministrament de... Hi ha moltes coses que estem fent ja en aquest nivell, és a dir, la majoria de circumstàncies. I si no estem en les plataformes, creem contractes
que siguen correctas. Es decir, el problema de la ETH es que es un contacto que no está en vigor. Se va prorrogando de manera tácita. Por tanto, eso es lo que había que eliminar, ¿no? Que es el gran escollo que la intervención está durante 8 o 9 años reparando continuamente, ¿no? Y la intención es eliminarlo. Es decir, a ver si pueden convencer a alguien que ve intentando eliminar esta situación. Pero sí que traen las plataformas, en totes les que puguen haver que siguin públiques. Una, perquè per preu és més econòmic i, per tant, comprar en gran. Sí que és de veres que s'ha perdut una essència, no? I és comprar en la gent del poble. Per tant, tot el que la llei dona en transparència i dona en capacitat de preu i de més, se perten que molta gent que comprava abans en el poble no pot aplicar a licitar ni aquests preus, ni té la capacitat per a licitar a organismes públics d'aquest nivell, no? Però, bueno, en algun cas sí que s'ha pogut quedar en gent del poble, en altres no. És el que té aquest tipus de legislació que ve d'Europa, que en algunes coses en transparència i en eficàcia avança, però en altres coses pues, deshumanitza un poc més. No? Però bueno, sí que estem en aquesta línia, és per poder treballar ja des de fa temps, des que estem adaptant-se a la nova llei. Senyor Ventura. Sí, en el nostre cas és ja intervenció, no sé si els altres volen fer intervenció. Faig el que vulgui, és donar compte. Si vol intervindre o preguntar el que vulgui. Val, molt bé. Així ja pues, farem la nostra intervenció al respecte. Efectivament són tres punts, són tres informes de la interventora i la veritat és que en algun cas deixen algunes xifres preocupants. No? Jo vaig a anomenar algunes d'elles. La intervenció al llarg de l'any 2019 ha fet 484 informes dels quals 72 són en reparo. És a dir, pràcticament un 15% que ha fet d'informes la interventora sobre la gestió econòmica han sigut presentant reparos a les propostes que s'estaven o com s'estava duent, dels quals, a més, pràcticament en la seva totalitat, un 68% vostès han acabat aprovant la proposta que duien, la resolució o l'acord, sense fer cas a l'informe de la interventora. N'hi ha un informe sobre omissió de la funció interventora. N'hi ha 75 informes sobre les comptes justificatives de pagaments a justificar, dels quals, segons l'informe de la interventora, en alguns casos se justifiquen fora de plaç. Fins i tot, en algun cas, se justifiquen fora de l'any corresponent, és a dir, a any posterior. I el mateix passa en els informes que fa, en quatre informes que ha fet, respecte a l'anticip de l'avançament de la caixa fixa. En el conservatori, de nou informes que ha fet la interventora, quatre són en reparo, en aquest cas pràcticament el 50%. I anant un poquet més al detall, n'hi ha 12 informes de la interventora que corresponen a uno mensual que fan referència a la productivitat del personal, on hi ha de més informe en contra de la cap d'àrea de recursos humans per la manera en què s'està pagant aquesta productivitat, perquè s'entén que no se paga com a tal, sinó que s'està pagant com un complement retributiu fixe i periòdic i reiteratiu. I per tant no se correspondria al concepte de productivitat. N'hi ha també un informe que ha fet la interventora respecte a la política de contratació de personal temporal, que en algun cas, en teoria, el que era personal temporal han acabat estaguent més de 3 anys i per tant s'ha fet el reparo de que continuar contratant a aquestes persones suposava un risc per a l'Ajuntament en quant a que aquestes persones podrien deixar de ser personal temporal a ser personal fixe. Per una altra part, també la interventora ha fet 19 informes amb reparo sobre la concessió de determinades subvencions, en aquest cas era sempre la mateixa, de material escolar, on no s'ha comprovat si realment les persones estaven al corrent de les deutes en l'administració tributària, la seguretat social i la pròpia hisenda municipal. També hi ha un informe sobre falta de justificació d'una subvenció i
En esta última part que s'estava nomenant per algun altre grup municipal, efectivament, servicis que són recurrents de contractació de serveis municipals, pues, bueno, que se contracten sense fer cap procediment contractual. ¿Vale? A més, o s'han contractat com si foren contractes menors, quan realment no eren contractes menors. Clar, i ahí estem parlant d'una totalitat, en aquest cas únicament en l'assumpte dels contractes de serveis municipals, de pràcticament 1 milió d'euros a l'any. Estem parlant de 936.500 euros aproximadament les factures que la interventora ha posat reparo, el qual ens pareix una quantitat important. I finalment, també respecte a aquests reparos, n'hi ha tres informes de contractació on l'obra s'ha excedit en més d'un 10% sobre l'import que estava adjudicat de l'obra, que això haurà tingut que suposar la redacció d'un modificat del contracte i finalment s'ha pagat la factura sense haver modificat aquest contracte. En aquest cas, precisament per ser un tema de contractació d'obra i superar el 10%, l'informe en contra no era no sols de la interventora, sinó també de la secretària municipal. I finalment, pues, respecte a l'omissió de l'informe de funció interventora, també era sobre obres complementàries en un contracte d'obra, precisament en la reforma de l'Ajuntament, que tampoc estava l'expedient com corresponia. Per tant, realment és un informe que és preocupant. És preocupant per totes les reparos que s'han fet, que com ja dic és el 15% dels informes de la interventora i d'unes quanties també importants. Tot i reconeguent que sabem que s'ha estat fent un esforç en el sentit d'anar a intentar reduir aquests imports, jo crec que s'ha de treballar incidint molt claríssimament en millorar aquest tipus de gestió. Una, perquè legalment aixina correspon, i dos, perquè en definitiva el que se consisteix és que els recursos públics se gestionen de la manera més eficient i més legal, o sigui, il·legal com correspon, no? De manera eficaç i eficient. Per tant, i anant a l'informe que fa la interventora també en el seu segon informe, també se reconeix per part de la interventora que durant aquest any, 2019, perquè l'informe evidentment fa sobre l'exercici passat, no se va aprovar tampoc un pla anual de control financer i que se deuria d'haver fet, i això evidentment ha fet que determinats informes que se podien, determinats controls financers que se podrien haver fet, pues finalment no ha sigut així. Per tant, també preocupant. Si això a més ho relacionem, perquè tot té relació amb l'informe que va fer la sindicatura, que varen veure, bueno, pues probablement, a pesar de, i evidentment això no és una crítica evidentment a la gestió de la intervenció, sinó tot el contrari, probablement la intervenció té un problema de recursos de personals que també en aquest informe ho posa de manifest. Tot i que s'ha intentat buscar alguna solució utilitzant alguna figura, alguna persona també de l'Ajuntament per a que, en fi, pues, dediqui un temps a les funcions a complementar les tarees de la intervenció, tot veient aquest informe, pues, pareix que no és, pareix que no va ser suficient. I per tant, la nostra proposta, la nostra recomanació aniria en el sentit de que creguem que n'hi ha que reforçar l'àrea d'intervenció per a que aquests controls es puguen realitzar. I finalment, i per ser l'últim punt que en teoria anava fora de l'ordre del dia i que hem decidit incorporar, encara que quan l'havíem pogut veure esta vesprà, pues, efectivament, pues, moltes de les coses que apareixen en aquest informe estaven incloses en els dos informes anteriors, sí que en aquest cas
volía, bueno, pues demanar-los, solicitar-los que efectivamente, bueno, que seguisquen finalmente las recomanacions que la propia interventora fa en el seu informe respecte a que n'hi ha que concretar el pla anual de contractació, de la priorització dels contractes, que n'hi ha que impulsar els informes de la redacció de la nova relació de llocs de treball, que n'hi ha que aprovar un pla anual de control financer, que n'hi ha que aprovar un pla estratègic de subvencions i, com ha dit també la interventora, que n'hi ha que valorar, en el seu cas, la contractació d'una firma auditora per a l'organisme autònom del Conservatori. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, de xit així n'ha enxelat, pareix que sigui un dades catastròfiques, és a dir, n'hi ha 72 reparos fets per l'interventora perquè cada setmana que se fa un pagament n'hi ha un reparo ni se pagament. Hi ha dos llistes, la que porta reparos i la que no porta reparos. Què hem aconseguit en aquests 4 anys passats? Que la que porta reparos cada vegada sigui més inferior en quant a número de volum econòmic i la que està correcta sigui més gran. Per què? Perquè s'ha passat molta d'això a contratació. Comentava que hi ha 12 informes de reparos per el tema del pagament de la productivitat de la policia local, però això no ve d'ara, això ve de la legislatura anterior, de l'anterior i de l'anterior. Com se pot solventar? Doncs ja li ho diu l'interventora, un RPT, però és que fins a aquest pressupost no hi havia una partida per fer un RPT que, entre altres coses, a part de reestructurar el tema del personal de l'Ajuntament, poguera acabar en aquesta precarietat de la policia local, perquè és l'única manera d'acabar, mitjançant a través d'un RPT. Nosaltres ja la tenim pressupostada, evidentment, i quan s'executa, perquè n'hi ha aquest problema amb l'empresa que s'havia adjudicat, pues és una de les coses que s'hi tenen en consideració per a llevar aquests reparos, però això no ve d'ara. Comentava el membre del Partit Popular, diu, és que n'hi ha un tema en una subvenció que no s'ha reintegrat, és que és Càritas, és una de les Càritas d'aquest poble. És a dir, si no tenim sensibilitat en aquestes coses, o sea, si diguem el pecat, diguem el cognom. I el que no podem fer és actuar en aquesta gent que és voluntària de la forma de vostè reintegre, no, estem intentant negociar en ells com fer-ho. Per què? Pues perquè és una entitat no lucrativa, depèn d'una església, que ha tingut problemes per falta de personal o per falta de recursos, no sé per què, però bueno, s'intenta solventar. El reparo pareix que sigui dur, però no és res del món, els diners estan ahí i no s'han pogut gastar, no s'han reintegrat, se justificaran d'altra forma. El tema de material, que n'hi ha 10 reparos o 10 reparos, evidentment, és a dir, xeques per valor de 30-50 euros per als escolars d'este poble. Nosaltres, ara no tenim accés a la plataforma per a poder identificar si n'hi ha requeriments per a poder, si han pagat a la ciutat social o a la hisenda autonòmica o a la hisenda nacional, si estan corrent les obligacions fiscals per a poder fer aquesta aportació. Però assumim el reparo, estem gastant-se 30 euros o 50 euros en xecs escolars que se gasten en locals del nostre poble per a material de xiquets d'aquest poble, és a dir, vostè vol que faci aquest reparo, que no farà la subvenció per això? Doncs evidentment, preferís fer-la, me carregué el reparo, intenta alçar-lo i ja està. I així no com funciona. Si fos alguna cosa més sèrio, evidentment sí que li requerim la documentació d'aspecte a les persones que subvencionem. Ara podem interactuar en la societat social i en la hisenda i això podem fer-ho nosaltres. I en quant a les recomanacions que fa la interventora, mire, això és curiós, ¿vale? Perquè mire, el pla de contratació s'està fent, és a dir, falten algunes coses per definir, principalment el tema del contracte de neteja d'edificis públics, però la majoria de coses ja estan dins d'aquest pla de contractament. Però n'hi ha coses, per exemple, que no venen ni d'aquest informe ni d'aquesta legislatura. I li puc dir, per exemple, l'impuls de l'RPT. Quants anys fa que no s'ha fet un RPT en aquest ajuntament? Molts, moltíssims. Si no fem un RPT, no podem solventar el tema de la productivitat de la policia. Aprovació del pla anual de control financer. Això és nou d'ara, és a dir, aquest pla realment són normatives noves, sobretot perquè s'intenta fiscalitzar en prèvia, en posterior i en tots els àmbits i n'hi ha que adaptar-se. Però, per exemple, un pla estratègic de subvencions. La llei de subvencions és de l'any 2003. És ahir on diu que n'hi ha que tenir un pla anual estratègic de subvencions. Aquest ajuntament no l'ha tingut mai i d'això ja fa 17 anys, 18 anys. Per tant, la idea és ficar-se al dia en aquestes coses, perquè a més la legislació, com us ho diu,
la intervenció mos es recomana i per tant que tal, però tot això no ve d'ara, ni d'enguany, ni de l'any passat, ni de l'altre, ni de l'altre. Això ve arrastrat de fa molt de temps. Que n'hi ha que fer-ho, evidentment, evidentment. Per què? Perquè són detalls de que les coses se poden fer millor i el marge de millora és este. I per tant, això és l'objectiu que tenim. Això és la línia que anem a actuar. I anem a intentar cada vegada que reparos siguin menors, van a haver-ne sempre, això és algo que no anem a poder evitar, que reparos no siguin de magnitud i intentar complir tot el que la legislació en tots els àmbits es demana. Però tot això que està demanant així fa anys que tenia que estar i fa anys que no està. Què pot estar aquesta legislatura? Pues, bueno, podem congratular i podem llevar aquest reparo d'ací. Però bueno, és una qüestió que porta arrastrant-se molt de temps, per activa o per passiva no s'ha fet, perquè altres eren les prioritats, no hi havia problemes econòmics, no hi havia problemes d'altres qüestions. Ara podem prioritzar aquest tipus de qüestions, sempre quan pues, el tema de la pandèmia no agudisse que recursos que tinguin que utilitzar a la sòcia en vagin a altre lloc. No? Però som conscients perfectament de que és el marge de millora i estem treballant en ell des de ja fa molt de temps. I esperem pues, que l'any que ve tornem així amb menys reparos des que ve aquest informe. Seria una bona pràctica. Estem fent-ho constantment, és a dir, ja n'hi ha una evolució des de fa molts informes d'estos que indica que sí, que anem millorant, però el marge encara és gran, clar que sí, per supost. Jo agrair les seues intervencions, les de tots. Agrair les seues intervencions perquè realment el talent va bé. No? És a dir, tots sabem exactament de què s'està treballant en aquesta línia. Jo agraeix també al senyor Ventura que efectivament falten molts recursos en la casa, recursos humans per a poder dur a terme tot això, però també vull dir que jo crec que entre tots estem traguent-ho, entre el que és l'administració, el que són els tècnics, s'està traguent, perquè mire, vaig a fer un xicotet resum, perquè ho tinc així per escrit, perquè la senyora interventora, una de les coses que m'agrada molt quan va fer aquest informe, que el ve fent des de l'any 2018, és que va anexant, cada vegada que se fa un contracte nou el va anexant, no sé si vostè l'ha llegit. Vale, de no haver res, per exemple, com vostè dia, senyora Sánchez, digués de veres que en l'any 2018, el 29 de juny, ens vam afegir al conveni de Diputació de València i de la Generalitat Valenciana. Se'n recorda aquell moment, no teníem absolutament res, doncs anem a acollir-se a totes les coses que ens podien vendre aquestes dues entitats supramunicipals. Però a partir d'ahir se va fer, vam fer des d'ací, des d'esta casa, perquè fer el plec de condicions, fer l'estudi, traure-ho i tot el rotllo, este té molta faena. Vam fer el de material elèctric, el material de manteniment de piscina d'estiu, vam fer també el de material d'obra i de pintura, vam fer també el de manteniment d'ascensors, hem fet, això en el 2019, hem fet el contracte d'adquisició de material d'oficina, això ja va ser en el 2020, el contracte de llicències informàtiques, també en el 2020, i el contracte d'arrendament financer d'equipos multifunción, i ens queden encara molt més contractes per fer. Però jo li ho agraeixo en sèrio, els agraeixo a tots el talent que tenen, perquè de veres, quan jo sé la paraula reparo, de veres que me lleva la fam, ixe dia, perquè la paraula reparo sona mal, no? Però jo sé que vostès saben que s'està treballant en aquesta línia, per tant, jo els agraeix que el talent i el so en quina manera han dut este debat, perquè podria ser més bronco, però realment pues, entenem tots que s'està treballant en una bona línia i el que tenim que fer és que l'any que ve, pues, a lo millor que estigui tot sanejat, encara que un dia el regidor mai va estar sanejat, perquè un tornillo que se compra fora de les bases ja és un reparo, no sé si ho saben vostès. O sigui, dos cèntims és un reparo també. El millor que dia vostè, senyor senyor Ventura, el millor que dia vostè en reparos, si efectivament sols 400 milles són de Ballester, de l'empresa de neteja, sols 400 mil. Després en productivitat, això ve de fa un munt d'anys, efectivament, fins que ho tinc a repetir. Però bueno, torna a repetir i coincidís i de veres que m'agrada el talent i m'agrada les seues intervencions perquè per almenys veig que tots entenen de que fa falta un reforç en l'administració i que jo crec que a poc se traurà tot. Moltes gràcies. Vale, això era donar compte dels punts de l'ordre del dia, d'aquests punts. Vale? Per tant, ara anem a passar al 3.5. Expedient de suplement de crèdit 5/2020 de l'Ajuntament de Silla, aprovació inicial. Senyor interventora. De una serie de facturas por parte de la Agrupación de Interés Urbanístico del Alteró, pues nada, se presenta el expediente de modificación de créditos por suplemento de créditos en la partida que ha de financiar esas cuotas de urbanización que se corresponden a parcelas de adjudicación pertenecientes a patrimonio municipal del suelo y, por tanto, pues, se pueden financiar con el remanente de tesorería para gastos con financiación afectada que proceden precisamente de ese PMS.
El importe de la modificación es de 152.697,91 €. ¿Alguna pregunta? Sí, señora Ventura. Sí, en la comisión varen preguntar si ens podien informar sobre la cuantía que está prevista finalmente en este polígono para finalizar les obres. Si tenien ya una estimació, ens digueren que ho mirarien i que ens dirien algo. En quant al tema econòmic, això que ho du, sap vostè que això és, això ho du una unitat de particulars realment. El tema econòmic exactament jo no sé quina quantitat és la que farà falta per a rematar, l'obra, perquè sí que és de veres que ahir han fet una, ahir han tingut molt de vandalisme. Estem parlant no de l'industrial, estem parlant de l'alteró, d'acord? Entonces, no estem parlant de Rajola, estem parlant de l'alteró ara, correcte? El tema de l'alteró està en una velocitat de crucero. Segurament el parc de l'alteró s'acabarà a diciembre. Ara, no sé si saben vostès que ja ha vingut la passarel·la que va passar des de l'alteró fins al Ratxolar, que calcula que aquesta setmana ja han demanat permís a Renfe i potser ja poden paralitzar, desviesificar-lo. La pregunta que vostè dia exactament de quants diners, realment això és un tema que du la unitat d'execució, que nosaltres ahir ni entrem així, nosaltres paguem les quotes que ens demanen i ja està, però és una de les unitats d'execució que menys problemes ens està donant. Segons me comenta a mi l'altre dia l'arquitecte, me diu que si no passa res, a final de, antes de que acabi l'any estarà acabada. Teníem el hàndicap, el problema de, també d'un problema de llum, perquè quan entra Iberdrola per el mig és una, vamos, això és un galimaties, i Iberdrola al final es veu que no va ficar molts problemes, al igual que també empalmaran el Ratxolar, que també tenim un problema de Ratxolar, per tant, en quant a diners no, però dir-li que això és una de les, és una de les obres que més avançada va i que a priori no hi ha ningú problema. El que és el parc de l'alteró, no l'industrial, l'industrial sí que està paralitzat, l'industrial sí que al final una retrasació es tindrà que acabar. Alguna pregunta o passem a intervencions? Senyor, no, tu vols intervenció? Sí, senyor Ventura. Sí, gràcies. Bueno, sí que ens haver agradat que se'ns haver informat, entre altres coses, perquè jo entenc que l'Ajuntament té el dret de tindre aquesta informació. Si no se disposa en la casa d'aquesta informació, realment me preocupa més, perquè a veure, estem efectivament parlant de l'agrupació d'interès urbanístic que està com a agrupació de particulars urbanitzant tot l'entorn de, o sigui, tot el que és el polígon de l'Alteró, que perquè tot el món ho sàpiga és quan anem cap a Beniparrell, al final del carrer València i a la mà esquerra i mà dreta. Bé, efectivament, les quotes que té que pagar l'Ajuntament va en funció de que l'Ajuntament té allí una sèrie, tenia una sèrie de parcel·les propietat de l'Ajuntament, i l'Ajuntament com a un membre més que forma part d'aquest polígono, doncs l'Ajuntament, igual que els propietaris, tenen que pagar la part corresponent per les obres que allí s'estan fent d'urbanització del polígono, doncs l'Ajuntament té que pagar també la seva part proporcional. Jo preguntava això perquè ja hem dut en algun altre ple algun expedient d'aquest tipus al final acaben seguint factures que es tenen que pagar sense crèdit pressupostari. O sigui, el que normalment reconeguem obligacions reconegudes sense crèdit pressupostari, no? o més col·loquialment se diu OPAS. Bueno, probablement això se podria evitar i tindre que dur este procediment si l'Ajuntament com a part corresponent en aquesta agrupació d'interès urbanístic
demanara a l'agrupació que s'espera una previsió de les obres i les actuacions que se tenen que fer, del cost que aquestes previsions van a tindre, parlem de previsions, i en funció d'això, aprofitant efectivament, igual que se financia este expedient, fer la previsió de quins són les dotacions de les dotacions pressupostàries, fer-ho al revés, fer-ho al contrari, és dir, saber què és el que s'anem a gastar previsiblement en funció de les xifres que ens diga l'agrupació d'interès urbanístic i dotar-ho pressupostàriament. O sigui, així ho fem al revés. Així se fa primer l'actuació, se fa l'obra, després l'agrupació d'interès urbanístic ens comunica el que ens tenen que pagar, o el que l'Ajuntament té que pagar, i entonces se fa l'expedient de suplement de crèdits per a dotar de pressupost i pagar factures que arriben sense crèdit pressupostari. Entonces, és un poc com fer-ho al revés. No? Entonces, jo el que proposaria, que ja ho vam proposar en un ple, és que se demane a l'agrupació d'interès urbanístic una previsió de les despeses que van a haver i que ja se faça l'expedient corresponent per a que després, quan arriben les factures, ja n'hi hagi cap pressupost. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. N'hi ha una previsió, sempre hi ha una previsió. Sempre hi ha una previsió perquè en el pressupost està la previsió. Això és el que l'arquitecte pues, fa la previsió junta a l'agrupació d'interès i la que ens passen. Però el senyor portaveu. Sí, gràcies, alcalde. Bé, realment, no fa tant que venen quotes d'urbanització a este plenari i en aquest aspecte, pues, jo recordo la legislatura passada, que va ser Valentín, un dels responsables d'aquest tema, i aquests dos polígons estaven parats. Ratxolar i Alteró no anaven caraire. Per què? Perquè un dels principals socis d'aquests polígons, que era l'Ajuntament de Silla, no tenia recursos per a poder finançar les seves quotes d'urbanització. I ara m'està repassant les dades i en el Ratxolar, la legislatura passada, es pagaren 1 milió d'euros, tot en PMS, i de l'Alteró 4-6 mil euros sumats a estos que s'estan pagant ara, pues és una quantitat ja d'1 milió i mig d'euros. Quan tu no elabora el pressupost realment, no sap com va avançar el polígon, uno dels dos polígons que està executant-se en aquest moment. Incloure-ho això en el pressupost és molt arriscat i molt complicat. Què és possible? Pues a principi d'any fer una modificació de crèdit del pressupost, saber les quotes que vas a pagar aproximadament i finançar-ho amb els recursos del PMS, que és com se financen aquestes qüestions. És donar-li forma. Tampoc té ningú sentit més. És a dir, evitaria portar-ho al plenari? Sí, però també ve al plenari i també veiem com va evolucionant els polígonos, veiem com va evolucionant l'aportació de l'Ajuntament i veiem que la implicació per a poder impulsar aquestes obres que són necessàries per a gestionar vivenda en aquest poble, pues van avançant. Per tant, bueno, comentaria l'interventor el tema este d'intentar a principi d'any fer una gran modificació de crèdit. Evidentment, en el pressupost, en el mes d'octubre o setembre, quan s'està elaborant, és molt complicat saber què va passar l'any que ve. A principi de l'exercici, se podia fer una modificació per el total que vaig executar-se? Pues possiblement. Tampoc tindrà molt de sentit l'any que ve, perquè segurament aquest polígono estarà ja al tall d'acabar, i el Ratxolar també. A partir d'ahir, pues no sé. Que se pot tenir en compte en un futur? Sí. Però jo crec que això no, aquesta tècnica pressupostària no s'ha utilitzat mai en els pressupostos en aquest poble. Que seria l'ideal? Pues possiblement. Però és complicat saber, senyor Ventura, a priori, quantes quotes es van a girar, quantes no. Després n'hi ha una impugnació en una de les quotes per part d'algun tal, se paralitza, després n'hi ha que fer una derrama extraordinària, tens que fer una tornada, prendre una modificació de crèdit. No sé, jo no ho veig tan complicat. La finançació està perquè el PMS està, la partida està coberta, té recursos, que és el que no tenia fins ara. L'Ajuntament va complint de les seves quotes amb tots els participants d'Issepai i, per tant, això és el que importa, no? Que no sigui l'Ajuntament qui frene l'evolució, sinó qui l'accelere, perquè ahir som un client més, és a dir, som clients d'Issepai, com és de més, no? I per tant, quan ens demanen tenim que pagar, quan ens demanen tenim que complir, i és el que estem fent fins ara, no? I ja va pues, per 1 milió i mig d'euros el que s'ha impulsat en els dos grans sectors que estan urbanitzant-se i que en un futur dotaran de vivendes que tan necessàries són per a la gent d'aquest poble, per ampliar el parc de vivendes de Silla, que és el que importa al final, no? I això és la política que hem de seguir. Moltes gràcies. Senyor Mateos. Sí, nosotros sí que queríamos intervenir. Vamos a ver, el ayuntamiento sí que sabe cuándo son sus cuotas. Y lo sabe porque
El ayuntamiento es otro participante más del PAI, ¿vale? Y el ayuntamiento sabe que en marzo tenía que pagar lo que trae aquí, sabe que en noviembre le viene otro plazo, que por tanto la podíamos haber traído incluso en esta modificación de crédito y nos hubiésemos anticipado, porque además lo que sucede es que a cualquier otro particular del PAI, si no paga en un mes desde que se le comunica, se le trasladan intereses de demora. Y aquí el ayuntamiento, estos 150.000 euros, los pagará pues a partir de su publicación, los 15 días, y parece que el ayuntamiento se otorga también una potestad de superioridad respecto al resto de vecinos de nuestro pueblo, que también forma parte, en este caso, del PAI. Entonces, yo entiendo parte de esa crítica, de esa previsión que deberíamos hacer, ¿vale? Y nos tenemos que anticipar. Yo creo que esa autocrítica en el sentido positivo la debemos hacer. Es cierto que veníamos de mucho retraso, pero en estos momentos yo creo que esta modificación debería de ser incluso la modificación de crédito que dotase a esa cuota de urbanización que tiene que venir en diciembre. No vamos a tener en cuenta esa previsión de esos excesos de esa liquidación, que no lo sabemos, que vendrá en enero o febrero, pues bueno, pues ya esa en el siguiente presupuesto. Pero evidentemente incluso hoy esta modificación de crédito que traemos aquí es insuficiente porque evidentemente en noviembre está la tercera cuota que hasta el ayuntamiento tendrá que pagar como uno más. Y estamos hablando de los mismos importes porque se han repartido en las mismas proporciones. Por tanto, yo sí que creo que esa previsión deberíamos de haberla intentado ir incorporando en la mejora del propio ayuntamiento. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, pues efectivamente, para ratificar el que hem dit, ¿no? Que independientemente de que després sempre poden haver variacions, perquè efectivament conforme vaig a l'execució de l'obra pot haver alguna variació, però se tracta al final, és com el propi pressupost de l'Ajuntament, de fer previsions, i sobre les previsions després pots fer modificacions, efectivament, però sempre serà millor tindre una previsió que, com apunta el portaveu d'Esquerra Unida, està feta, que a més està firmada en uns plaços que n'hi ha que cobrir, i per tant, aquesta informació se coneix. Me preocupa, per lo que parlàvem antes de la transparència, que és una informació que a més, havíem demanat en la comissió informativa i no se'ns ha facilitat. Jo el que vaig a fer ara és aprofitar per a reiterar aquesta petició d'informació i per favor que se mos facilite quina és la previsió que n'hi ha per a finalment els pagaments que té que fer l'Ajuntament sobre les previsions que n'hi hagin, per a cobrir la totalitat de lo que n'hi has que ha programat, independentment de possibles modificacions posteriors, lo que n'hi has que ha programat respecte al polígono de l'Alteró. I que efectivament és un tema de previsió, i que sempre crec que en tot cas és millor que estigui ja previst, i perquè d'aquesta manera després s'agilitza també els pagaments i s'evitem OPEs, no? Que és un poc també l'objectiu que l'Ajuntament s'havia marcat, reduir el número i l'import de les OPEs. Jo crec que també aquesta seria una via per aconseguir aquest objectiu. Gràcies. Sí, moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Per acabar, tindrem en compte totes les observacions, evidentment. Hauria tirat de menys quan el senyor Valentín ostentava la regidoria, que aquestes aportacions en aquesta matèria, que estaven molt bé. És a dir, ara les falles de l'oposició, no, quan governava, un ho té que aprendre tots els dies, jo això no vull parlar mai amb ell, però sí, se pot mirar i se pot intentar sempre anticipar-se. Tot el que sigui millorar la gestió de l'Ajuntament té que ser prioritari i objectiu, i per tant, en un tema que no és molt recurrent, perquè això ve quan ve i se formalitza quan se formalitza, si se pot agilitzar i fer d'una forma més efectiva, cap problema. Per tant, pues, bueno, a veure com el pressupost anem a elaborar-lo quan tornem de vacances, començarem ja hem començat en algunes coses a treballar-lo, però començarem ja a ficar-se en sèrio, i inclourem el tema de les certificacions que paga l'Ajuntament allà on està com a client més el desenvolupament urbanístic d'aquest poble, per intentar millorar i ja està. I realment, si lleves l'OPA, no és una OPA preocupant, perquè no és una OPA de la gestió pura i dura, però sí desvirtuar el context general, i per tant, tot el que siga eliminar i sigui distorsió sempre és bona. Per tant,
agraïm-les les aportacions i les tindrem en compte. Vale, moltes gràcies. I al final el que deia, crec que és de les poques que anem a tindre acabades a final d'any per a poder construir tanta necessitat que tenim en la població de Silla per a poder construir vivendes, encara que sigui d'alquiler o en venda, perquè és de veres que tenim molta necessitat i ahir va ser una bona zona per a construir. Vale. Este punt es vota. Senyors regidors, per favor. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ara tenim un punt fora de l'ordre del dia. Este. Bé, antes de votar la urgència de la inclusió, senyora regidora, per favor, vol explicar este punt antes de votar la urgència? Bé, vaig a ser molt breu, degut a les circumstàncies actuals, i vaig anar directament al gra. Com sabeu, des de l'Ajuntament de Silla estem fent un projecte molt rellevant per a tot el poble, com és l'elaboració del Pla d'Igualtat de la Ciutadania, per a la qual cosa hem creat una comissió de treball que està formada per les següents persones. La presidenta, que és una servidora, i les següents vocals. La tècnica d'igualtat, que és Francis Forner, una persona representant de cada grup polític, una representant de la Casa de la Dona, una representant de l'associació TEA, una representant de l'AMPA, del rei de Sant Roc, una representant d'educació, d'Enric Valor, de l'Institut Enric Valor, una representant de l'associació Amamanta, una representant de l'associació contra el càncer i un representant del Centre Ocupacional Tola. I bé, el que volia era l'aprovació la creació de la comissió. Moltes gràcies, senyora regidora. Quedes ahí per si té algun tipus de debat o intervenció. Val? Bé, anem a votar la urgència de la inclusió d'esta moció dins de l'ordre del dia. Vots a favor? Vale, per unanimitat. Vale, l'explicació més o menys de lo que és la moció, la proposta d'acord d'esta declaració institucional, pues, la tenen tots vostès. Alguna pregunta? No? Senyor Ventura? Vol fer alguna intervenció? Senyor, vol fer alguna intervenció vostè? Senyora Sánchez? Senyor Ventura? Bueno, pues, en primer lloc, la veritat és que és un punt que ens haver agradat, que ens haver arribat en temps suficient i que l'haver pogut passar per comissió informativa. Hem votat el sí a l'urgència perquè, bueno, ens sembla que és un tema important i si aquests temes se poden aprovar quan tant espera que se comença a treballar o per a continuar poder treballar en aquesta comissió, ens sembla important. Però jo vull incidir en que l'equip de govern no se hauria d'acostumbrar a dur punts fora de l'ordre del dia només allà del que efectivament siga urgent i necessari. Però en qualsevol cas hem estat d'acord amb l'urgència. I respecte a la proposta, a veure, hi ha una qüestió merament formal que no sé, ens agradaria que en el seu cas es modificara, simplement perquè en teoria en este acord se diu de crear esta comissió, però al mateix temps, dins de la part dispositiva de la moció o de la proposta d'acord, s'està dient en el punt 4 que aquesta comissió es va constituir el 23 de juliol del 2020. I per tant, pareix un poc contradictori que estem aprovant ara la constitució de la comissió i al mateix temps, en la part dispositiva de l'acord, se diga que se va constituir el 23 de juliol del 2020. Per tant, demanaria que se corregirà
Entenc perquè la representant del Partit Popular va estar en aquesta reunió i que el que se volia era fer com a proposta el fet de que se constituïra aquesta comissió, però entenc que en la part dispositiva no hauria d'aparèixer que se va constituir el 23 de juliol, perquè és un poc contradictori. I en qualsevol cas, en quant a les entitats, el representant o la representant del Partit Popular ha estat treballant activament en tot això, en el diagnòstic que s'està fent i en totes les reunions que s'estan tenint. Apareixen així una sèrie d'associacions que perteneixeran a aquesta comissió i que sí que ens agradaria saber un poc, perquè entenem que hi ha unes entitats que, bueno, vamos, que ens sembla molt bé que estiguen, però tirem a faltar unes altres. Entonces, ens agradaria que també es modificara la proposta d'acord en el sentit, si se considera oportú, que aquelles entitats que per el motiu que siga fins ara no hagin manifestat la seva voluntat de participar en aquesta comissió, però que en un, vamos, que pròximament, perquè potser no han tingut la informació suficient o no han tingut el temps d'analitzar, perquè també han passat aquests mesos els que han segut, que si alguna entitat més volguera participar en aquesta comissió, que tinguera la possibilitat d'incorporar-se. No sé si simplement en que vostès agarren el compromís de que en el cas de que n'hi hagi alguna entitat ho tornaríem a passar pel pleno o que ho posarem ja directament en la proposta de l'acord, que en el cas de que alguna entitat proposara el voler participar i sempre i quan els altres estigueren d'acord, que efectivament aixina fera, fora possible. Gràcies. Sí. Carmen. ¿Me sentí? Sí, va. En cuanto a lo de la fecha, la data del día 23, yo no tenía ningún problema si vols que ho canvien, porque en realidad la creación formal se fa avui, pero porque temes de COVID no hem pogut estar treballant en esta comissió i anem ja retrasats i també ficar d'acord a tota la gent ha sigut molt difícil. Varen decidir reunir-se i abans del ple per anar adelantar faena. Per això, si no n'hi ha cap problema, en si vols que fiquen que la comissió se crea avui formalment, perquè en realitat se crea avui. També una altra cosa que, si t'has donat compte, no fiqui el nom de les persones, val? Dic una representant, vull dir, és que és una comissió oberta, perquè ens ha costat molt, molt que participi la gent. Hem enviat correus a totes les associacions durant fa molt de temps. Crec que des de gener ja estem intentant posar-se en contacte amb totes les associacions perquè puguen participar, està oberta, i per això no he ficat una persona concreta, perquè també si un dia una persona no pot vindre i vol vindre altra persona, és més possible que ho faci, perquè si només fiquem la persona o fiquem que vinga Raquel, pues no pot vindre altra persona. Vull dir, vull que estigui oberta a tot el món. I el que tu dius també, que si alguna organització de repent se ho ha pensat millor, per supost que estem encantats de que formi part d'esta comissió. D'arribar a demanar alguna cosa més, te ho fica també? Vale, pues alguna intervenció està clar ja, senyor Ventura, vale? Bueno, pues vots a favor d'esta moció, d'esta proposta. Vale. Però una mitat. El punto 4 lo quito, ¿no, Carmen? Vale, sí. El de la Constitució este sí, lo quito. Sí, sí, sí. Vale, pues acabant en este punt i ja... Que hubo una reunió el 23 de julio, ja està. Hubo una reunió, sí, y porque tengo arte y todo. Vale, vale, vale. No, no le llamo, no se llama Constitución, se denominará reunió. Bé. Ara passem al torn de precs i preguntes de regidors i regidores. Señor Mateos. Sí.
Sí, señor alcalde, señor Vicente de Zaragoza. Nosotros tenemos dos ruegos, ¿vale? Uno principalmente es una felicitación. Creo que el pleno de julio, que se haya hecho la convocatoria a través de la Ministerio de Acción Electrónica, creo que es para felicitarnos, ¿no? Concretamente en este caso al concejal responsable, porque creo que ese ha sido una asignatura todavía que queda mucho camino por recorrer, pero creo que cuando las cosas llegan y además llegan con la antelación, aparte de ese mes de octubre que se había planteado, pues creo que también hay que reconocerlo. Y creo que, bueno, pues vamos por ese camino en el cual no solamente nosotros, sino también los vecinos o las vecinas de nuestro municipio puedan empezar a relacionarse con este ayuntamiento a través de la Administración Electrónica. Y luego, después de esta felicitación, pues también tengo que trasladarle un malestar. A lo mejor es una interpretación errónea por parte de este portavoz, pero cuando hemos visto esa noticia en la cual el Ayuntamiento de Silla rendía homenaje a los héroes o a las heroínas, ¿no?, de la COVID-19, y nos llamaba la atención que en este caso no hubiese ningún partido de la oposición, incluso de otras entidades o personas también que habían participado en este ayuntamiento, empezábamos a buscar los correos electrónicos, a ver si habíamos recibido alguno, y nos sorprendía el ver que este grupo político, y entiendo que el resto de los grupos de la oposición, no habían sido invitados, en este caso, a ese homenaje. También cuando, además, teníamos un homenaje en otro nivel, a un nivel estatal, donde la manera de actuar por un gobierno de coalición, y se demuestra una vez más cómo las formas son diferentes cuando gobernamos en coalición, cuando gobernamos con mayorías absolutas que nos dota de un ego con cierta superioridad, veíamos cómo el gobierno central hacía un homenaje de Estado, ¿vale?, a todas las víctimas y también a los profesionales de una manera completamente distinta, incluso cediendo en este caso el protagonismo también a la sociedad civil. Nosotros queremos seguir pensando que es un error en nuestra interpretación, pero la noticia no es lo que se traslada en ese sentido. Y sí que le vamos a pedir, porque fue una de las cosas que se consensuó en aquellas reuniones del COVID, que todos los grupos, tanto de la oposición como del Gobierno, planteábamos a través de videoconferencia, era que nadie hiciese un uso partidista de la COVID-19, señor alcalde. Creo que es un error haber hecho ese acto en los términos en los cuales se traslada la propia nota de prensa, y sí que me gustaría que este ayuntamiento como tal, en los mismos términos que se ha hecho a nivel estatal, se hiciese ese homenaje sin partidismo por parte de ningún grupo político, ¿vale?, en este municipio, como también se merecen todos y todas las profesionales y personas que han trabajado de manera desinteresada para luchar contra la COVID-19. Bueno, lo bueno de esto es que te da la oportunidad de poder dar explicaciones. Hombre, comparar el Estado con la población de Silla, pues no sé, es un poco atrevido por tu parte, pero la verdad es que, mire, le voy a decir el motivo por el cual lo hicimos y por qué nos invitó nadie, incluso nadie de los que estaba aquí, solo que los que estaban de voluntarios son los que fueron. De concejal solo estaba yo como alcalde y la concejal, en este caso, de Servicios Sociales, que es Trini. Esto nace del Servicios Sociales, del trabajo tan ingente que han realizado durante todo este tiempo y esta pandemia, lo cual pues me comunica la señora concejal que quiere hacer un acto interno para poder agradecer a todas aquellas personas que han participado en el departamento. Yo le digo que me parece bien siempre y cuando sea un perfil bajo, más que nada porque no queremos hacer actos multitudinarios, y una de las condiciones que ponemos es que no vaya ningún concejal, incluso de los míos. Los únicos que fueron, creo que fueron dos voluntarios, sí, sí, se lo digo porque están aquí, los voluntarios. Entonces, lo hicimos más que nada por respeto
a la situación en la que nos encontramos todavía. Es verdad que luego estuve hablando con los técnicos y me fui con un sabor agridulce porque de verdad no solo el Departamento de Servicios Sociales ha desempeñado buenas funciones dentro de esta pandemia, ¿no? También ha habido otros departamentos esenciales que lo han hecho. Por lo tanto, lo que os está diciendo efectivamente, lo que teníamos pensado es hacer un acto cuando termine todo esto, pero ya institucional, un acto grande. Lo que pasa es que la señora concejal, como bien saben ustedes, igual que su departamento, acostumbran a hacer las cosas muy bien y la verdad es que salió un acto muy bonito, pero en un tamaño muy reducido. Pero me fui en un sabor agridulce, porque no hubo ningún técnico de ningún otro departamento, ni hubo tampoco ninguna persona que no formara parte de servicios sociales. Por lo tanto, esa es la explicación que le doy y además estoy contento de darle la explicación, porque me fui yo también con un sabor agridulce, porque fue un acto muy pequeño, reducido, pero al final salió un acto, la verdad es que bastante, bastante bueno. Pero tenemos que hacer uno en el cual sí que estaremos todos cuando termine todo esto para agradecer a toda la población y a todos los trabajadores de la faena tan, tan buena que han hecho en el COVID, en esta pandemia. Sí, señora concejal, ¿quiere usted comentar algo? Por favor, coja el micro. Quería matizar solo una cosa, que no solo ha sido por el… yo no lo hice por el tema de los trabajadores de servicios sociales, lo hice por el voluntariado que hizo la compra a mayores. Lo hicimos para los tractoristas, que sí que ha habido más gente, que fueron los que estuvieron desinfectando, y luego también hubo otra parte que hicieron gorros y mascarillas. O sea, en ningún momento se ha hecho para ningún departamento. Simplemente esta gente, cuando peor estaba todo, fue cuando esta gente estaba en la calle comprándole, haciendo colas en el Consum para poder entrar, y yo creo que hay que mínimo que hacerle un pequeñito, porque fue muy simple, un pequeñito reconocimiento. Y es verdad lo que dice el señor alcalde, que solo estuvo él como alcalde y yo. Y si hubieron dos compañeros es porque esos dos compañeros desde primera hora se apuntaron como cualquier persona, porque el teléfono estaba a disposición de todo el pueblo, y fueron dos personas, no, fueron tres, perdonad, tres los que se apuntaron en este acto, ¿vale? Simplemente era matizar esto, ¿eh? Muchas gracias. Gracias. Señora Sánchez. Sí, yo entenc la filosofia de l'acte, com explicava la regidora Trini o el mateix alcalde, però compartís l'apreciació que fa el senyor Valentín quan diu que aquestes coses es pot caure per falta de deferència amb un ús partidista o se dona aquesta imatge. Mire, senyora Trini, jo soc regidora d'este poble i represento també a gent. I jo m'he enterat en el tren que vostè anava a fer aquest acte i a mi em preguntaven si jo anava a assistir. Jo tenia un desconeixement gran. Entenem els aforaments i les limitacions que n'hi ha en aquests moments, però no costa res de donar una explicació prèvia perquè jo no tinga que dir, possiblement a una persona que simpatitza amb mi, no és que aquest ajuntament ens ninguneja o ens deixa de costat a la resta de regidors de la corporació. Aleshores, si és un acte institucional, n'hi ha que fer el protocol institucional que la secretària de l'alcalde sap com és i com a mínim comunicar-ho perquè no se tinguin que enterar en l'estació de Rodalies quan se n'anem a treballar a València. Dit això, que les limitacions de l'aforament de qualsevol acte no lleva la cortesia, la bona entesa que hem tingut durant la pandèmia, que hem arribat a acords molt importants, tots els grups de l'oposició. I en aquesta línia jo les vaig a fer unes quantes preguntes o aportacions, perquè sí que és cert que està recollint algunes preocupacions en la via pública. Per exemple, també en el tema Covid, me sumo a la petició que ha fet el regidor del Partit Popular. Sí que la gent troba a faltar que, com a mínim, com s'està fent a la ciutat de València, es mantinga almenys un dia de neteja viària i de desinfecció a la setmana. Per què? Perquè ara precisament és quan estem tots en plena mobilitat, fent desplaçaments, eixint al carrer, intentant recuperar o adaptar-nos a aquesta nova normalitat. I jo penso que l'efecte higiènic, no sé si és i si seria l'objectiu d'un dia a la setmana, però com a mínim la gent sí que ho agrairà i sí que dona certa tranquil·litat saber que un dia, en el moment de més mobilitat, el nostre ajuntament fa un reforç de la neteja viària i de la desinfecció. Dit això, estem feliços que aquest poble tinga zero contagis en aquests moments, zero morts,
però no és en aquest sentit cap medalla per al grup Compromís. Pensem que la prudència, que el missatge és fer una crida a la prudència a tota la població i no relaxar-se amb el tema Covid perquè continua en el carrer. Amb major o amb menor incidència, el Covid ha vingut per a quedar-se una temporada llarga. Per tant, li despregue que, per favor, intensifiquen o recuperen a partir de setembre la neteja viària perquè és una petició de les persones en el carrer. Després, per altra banda, també hi ha una alta preocupació per el tema de l'ús de les mascaretes en la població jove i voldria saber, i li ho transmetic com a pregunta, si ja s'ha passat de l'advertència a la sanció, quins són els dispositius policials que s'estan dedicant ara mateix a controlar l'ús de les mascaretes en la via pública, perquè ara ja no estem en estat d'alarma i ara ja depèn el cos de la policia local de l'alcaldia presidència, que és vostè, senyor Vicent. Per altra banda, vaig demanar en comissió informativa conèixer les dades a la regidora d'Educació per poder fer-li una proposta més endavant sobre la població escolar de 0 a 3 anys censada en el nostre municipi i també la població que a hores d'ara tenim escolaritzada o ha sol·licitat plaça escolar o bo de xec d'escolarització en tota la xarxa pública i homologada del nostre poble. Li agrairia que em facilitara aquesta informació perquè de veritat la proposta serà positiva per a aquest poble i per a l'educació infantil de 0 a 3 anys. Per altra banda, voldria saber també, pregunta dirigida a la regidora d'Educació, què ha passat en les ajudes de 2 anys per a les famílies que tenen escolaritzats a xiquets i xiquetes en les escoletes homologades i que no tenen la plaça pública. Crec que estan pendents de gestió, de tramitació o de pagament, però això era una manera d'incentivar també i de compensar a les famílies que no obtenien la plaça gratuïta de 2 anys. Crec que aquest sistema d'ajudes ha quedat en l'aire. M'agradaria ja, per últim, i a la vista de diferents preguntes que li han fet al senyor alcalde durant el plenari i que, en certa manera, quan la del Pai l'alteró no ha tingut resposta o s'ha quedat, en certa manera, a expenses d'una posterior reunió o d'una comunicació per escrit, jo sí que li agrairia que vostè, que és el màxim representant del nostre poble, i vist que se reunim amb vostè dos voltes al mes, en comissió informativa i en plenari, o sigui que realment, com que vostè té moltes competències, vinguera a les comissions informatives, perquè així no podria atendre les nostres preguntes de primera mà, inclús podríem establir una interlocució i una comunicació més fluida. Jo penso que amb la quantitat de regidories que vostè acumula, crec que és imprescindible que a partir d'ara vinga a les comissions informatives, més que tot perquè no se queden en l'aire preguntes com les que li han formulat els regidors o preguntes com les que jo mateixa vaig formular en comissió informativa, per una qüestió d'operativitat. I ja per acabar, desitjar-los a les regidores i regidors de la Corporació Municipal, al personal de l'Ajuntament de Silla i, com no, als nostres veïns i veïnes, que passen un estiu, un agost, que descansen, que tinguem molta prudència i que ens tornarem a veure en setembre. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Li contesto jo el de Laura, el que li preguntava sobre el tema de les ajudes de xiquets de 2 i 3 anyets, de les guarderies públiques, privades en aquest cas. Com vostè sap, hi ha una partida pressupostària de 12.000 euros, però encara està en exposició, encara ho tenim, encara està el terme obert. Crec que acaba la setmana que ve, per tant, jo calculo... Sí. La setmana que ve acaba, el dia 5 d'agost. Entonces, i això 12.000 euros, més o menys, la gent susceptible de poder acollir-se a ells, estem parlant d'unes 140 persones, si s'acolliren tots estem parlant de 80, 85 euros, lo de sempre. ¿Vale? Però encara està el terme obert. Si alguna persona del poble du en alguna guarderia un xiquet de 2 a 3 anys o xiqueta de 2 a 3 anys, encara pot anar a sol·licitar aquesta ajuda fins al dia 5 d'agost. Respecte a les competències que vostè dia, jo al principi intentava vindre a les comissions informatives. La senyora me va fer una observació, la senyora secretària, diguem-me que si jo presidia alguna... no podia presidir-la perquè ja era un president, no? Que està nombrat en cada comissió informativa. Jo no tinc ningú problema en assistir, sempre que vostès em donen també la paraula i el poder parlar i replicar. És a dir, a mi em pegaria molt fort que vinguera així i fos com un mono de fira. No? Vostè no perteneix, vostè ara parla, vostè ara no parla, vostè no pot parlar. És a dir, jo si estic en totes les conseqüències, però com a convidat. D'acord?
no tindreta vot? És així, senyora secretària? No, vamos a ver. Que la senyora secretària mos diga en quines condicions puc estar i si puc estar. Si el alcalde viene a la comisión informativa, la tiene que presidir. Por lo tanto, uno de los miembros del Partido Socialista que forma parte de la comisión tiene que abandonar la comisión. Pues entonces continuaremos como estamos. Y yo lo que sí que les digo es que yo trabajo todos los días del año. Es decir, cualquier pregunta, cualquier consulta, tienen mi teléfono para hacérmela. No hace falta que se esperen el tercer martes de cada mes para hacerme la pregunta. Me pueden llamar a cualquier hora para hacérmela, la pregunta, ¿de acuerdo? Y la contestaré con mucho gusto, si no la contestaré por teléfono, se la puedo contestar por escrito. ¿Vale? Después hay más cosas que usted estaba comentando respecto a la mascarilla. Respecto a la mascarilla, mire usted, en Silla tenemos la policía, la verdad es que tenemos una policía, estamos ahora en un trámite de bolsa de trabajo, en la cual se ha aumentado en un policía que la semana pasada entró, y seguramente a final de año vamos a introducir 5 policías más, con lo cual la plantilla a lo mejor ya la tenemos un poco más dotada, ¿no? Y podemos hacer más servicios. La policía que tenemos ahora es una policía, la verdad es que bastante eficiente, eficiente porque con pocos recursos hace mucho. Yo le puedo decir que los datos que tenemos, y no estoy alardeando de ello ni me siento orgulloso, ¿no? Pero tenemos 33 denuncias de lunes a sábado, teníamos 33 denuncias. No sé si a fecha de hoy tendríamos 50, ¿no? Por mascarilla. ¿Es verdad que podíamos haber puesto 1.500? Pues seguramente sí, no lo sé. Pero también es verdad que los recursos son limitados. Es verdad que yo les voy a decir una cosa. Esto es como todo. Siempre se habla del que lo está haciendo mal, pero yo creo que en Silla las cosas están haciendo bastante bien. Yo creo que la gente de Silla, la población de Silla, está concienciada y yo creo que 33 para mí son muchas. Son muchas porque yo soy todo el día en la calle y no hay tanta gente sin mascarilla. Es verdad que los jóvenes cuando salen no se la ponen, claro que es verdad. Yo tengo hijos también y sé lo que hacen, pero es muy complicado. Y entonces lo que hacen es que van por la noche los policías, entran a los parques, pero en Silla hay 7 parques, hay un polideportivo, hay avenidas por las cuales los chiquitos y las chiquitas se van, es muy complicado. Pero bueno, el domingo habían 33 denuncias, no estoy orgulloso de ello, ya se lo he dicho, ojalá no hubiera ninguna, pero también es verdad que es necesario actuar, ¿no?, para este tipo de cosas. Y se está actuando, ¿eh?, con mucha eficacia. La limpieza, la desinfección, se lo he contestado al señor. Le contesto exactamente igual. En el momento sea necesario volver a desinfectar las calles con los tractores, lo haremos. En estos momentos, no sé si ustedes saben que los parques se están desinfectando todos los días. Los parques de los nenes, los parques infantiles, ¿de acuerdo? Por lo tanto, todo aquello susceptible de que sea utilizado durante todos los días se está haciendo. Es verdad que no se están haciendo las calles, ni se están haciendo los comercios, ni todo aquello que se hacía. Si lo tenemos que volver a hacer, será una locura, porque es que tenemos que mirar atrás dónde estábamos y dónde estamos ahora y dónde estábamos. Recuerden ustedes que antes no podían salir solo que a comprar o al médico o a la farmacia. Ahora pueden salir a la calle. Ahora no puede ir una persona con una mochila, a no ser que sean las 5 de la mañana o a no ser que sean las 12 de la noche, porque yo tengo derecho a salir a las 11 y a las 12, o sea, no me mojes, porque luego tenemos la otra parte que quiere también que se le respete. Por lo tanto, esperemos no tener que volver a salir, porque si salimos será porque hay otro confinamiento, aunque sea medio, o nos tenemos que volver a otra fase de escalamiento. Vale, después teníamos las competencias. Por mi parte, creo que se lo he contestado todo. No sé si no me he dejado nada, ¿vale? Algo. Señor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, per part del Partit Popular li volíem fer una sèrie de propostes com a precs i per una altra part una sèrie de preguntes. En primer lloc, està relacionat en l'assumpte que s'ha comentat respecte al tema dels actes. Possiblement, si la informació que s'ha donat avui en el ple s'haver tingut l'amabilitat d'haver tocat als portaveus i s'haver explicat, probablement no haurà generat ningú tipus de controvèrsia o problema, se pot entendre. El que passa és que si se fa a la inversa,
se fa el acte, no se'ns diu res a ningú dels representants dels altres grups polítics municipals i, a més, se penja en el Facebook, que pareix sempre que és el prioritari en l'Ajuntament, pues és que la sensació és al revés, a la inversa, perquè llavors la gent pregunta, i bueno, com és que no hi havia ningú representant del Partit Popular en aquest acte que era d'homenatge? Clar, és que no hem estat perquè no se'ns ha convidat i no se'ns ha avisat. Llavors, jo crec que en aquestes coses n'hi ha que tindre especial sensibilitat i fer les coses com toca. I s'ha explicat i probablement si això s'haurà explicat, pues, probablement no haurem posat cap problema. Per tant, sí que a futur almenys sí que ens agradaria que aquestes coses se tingueren en compte. En qualsevol cas, el Partit Popular, des d'un principi que se va donar aquesta situació, sempre havem fet referència a la importància del bon comportament que ha tingut la ciutadania de Silla, els nostres veïns i veïnes de tot el poble, respecte al comportament que han tingut durant tot l'estat d'alarma i posteriorment. Amb caràcter general, crec que la gent s'ha comportat d'una manera molt cívica. I així mateix també, sempre en aquests plens, hem nomenat la importància i l'agraïment de les funcions que han fet tot el personal, tant el personal de serveis socials, tot el personal de neteja, el personal de la policia municipal i de la Guàrdia Civil, de protecció civil, els voluntaris. O sigui, realment ha sigut encomiable la feina i n'hi ha que reconèixer-ho. Per això, i precisament, els volíem fer una proposta en el sentit de, sabem que posteriorment de l'estiu se durà la proposta en quant al tema dels porrots d'honor, ens agradaria que se tinguera en compte la proposta que els anem a fer, que seria que com a porrot d'honor Ciutat de Silla es valorara la possibilitat de que en aquest cas se donara a tota la població de Silla, a tots els veïns i veïnes de la nostra població. I així mateix el porrot d'honor a l'activitat cívica se donarà a tot el personal sanitari i el personal de les residències, tant els que treballen així en Silla com les persones sanitàries que treballen en residències que són de Silla i que treballen en Silla o fora de Silla. En segon lloc, respecte a les propostes que volíem fer, en aquest cas, també respecte al reforçament de la neteja dels col·legis. Probablement, quan s'inicia el curs, ara en setembre, i esperem que efectivament així no siga definitivament, que se pugui iniciar el curs amb normalitat, bueno, ja n'hi ha instruccions de la Conselleria d'Educació, que segur que a vostès li s'hauran arribat, de que n'hi ha que reforçar el servei de neteja dels col·legis, ¿vale? Perquè efectivament pues, allí van estar tots els xiquets d'escoles, a més de tot el personal, i que va ser necessari reforçar la neteja d'escoles. El que es proposem és que, bueno, pues que se dote dels serveis necessaris per a reforçar aquest servici de neteja. Hem estat parlant en directors i en AMPES i ens diuen que pareix que s'estava plantejant la possibilitat de que foren els mateixos conserges els que se dedicaren a aquest servici de reforçament de neteja i pareix ser que no estan d'acord i nosaltres volíem en aquest cas recolzar el que se buscarà una altra solució, una altra proposta de reforçament del servei de neteja d'escoles perquè evidentment donada la situació en la que anem a estar, els conserges van a tindre altres funcions també molt importants de manteniment del col·le i de control del personal i dels xiquets i que probablement el fer-los que facin aquests serveis de reforçament de neteja els complicaria i tindrien que deixar de fer altres funcions. Per tant, el que els volem proposar és que de la manera que consideren més convenient o bé en personal o bé reforçant i ampliant el servei de neteja d'escolatges, se reforça i se servei que considerem que va ser essencial i fundamental. En tercer lloc, també ens agradaria que tingueren en compte la reubicació de les colònies felines
que estan en aquests moments en els centres educatius, pels problemes que estan generant i, a més, perquè poden ser possibles transmissors del coronavirus segons els últims informes. Per tant, els preguem que busquen la possibilitat de reubicar aquestes colònies felines. I ara volia passar a les preguntes. Per una part, respecte al pla edificant, en el ple passat ens varen informar que durant el mes de juliol arribaria la delegació de competències del col·legi El Patí. Varen preguntar en comissió, ens varen dir que encara no s'havia rebut la delegació de competències. No sé si en el que ha sigut esta setmana hi ha hagut algun canvi. Si no l'ha hagut, ens agradaria si ens poden informar d'alguna cosa en quant a si han fet alguna gestió i els han dit per quin motiu no els ha enviat la delegació de competències durant el mes de juliol i quina és la previsió que n'hi ha perquè finalment ens envien la delegació de competències per a la reforma del col·legi del Patí. La següent pregunta, que la varen fer en la comissió d'Economia, però que varen quedar que també en el pleno se mos ampliaria la informació, és finalment si ja tenim la xifra de quants autònoms han sol·licitat l'ajuda de la convocatòria que se va aprovar. Per una altra part, volia preguntar-li també, que també ho vaig preguntar en el ple passat, que en aquell moment encara no hi havia ninguna convocatòria, si finalment l'alcalde de l'Ajuntament de València, el senyor Ribó, ens ha donat cita per a reunir-nos per el tema de l'autorització de la travessia de l'Albufera. Per una altra part, per part de la Casa d'Andalusia, ens han fet saber que han tingut una sèrie de problemes en el local que estaven actualment i que pareix ser que el tenen que deixar i quina és la solució que els van a donar per a que puguen fer les seues activitats. I finalment, tornaria en aquest cas a una sol·licitud que seria demanar que per favor, quan els partits en general, però vamos, en este cas concretaré en el Partit Popular, sol·licitem una documentació, ens agradaria que se'ns facilitara el més ràpid possible. Ho dic perquè tenim demanada certa informació des del 10 de juny i també a través de l'1 de juliol i encara aquesta informació no se'ns ha facilitat. Per tant, sol·licitem, i ho fem avui també públicament així, que aquesta informació que ja tenim presentada a diversos escrits, que se'ns facilite el més ràpid possible. Gràcies. Vale, pues anem a contestar una per una totes les preguntes. Vale. Respecte a les... Bueno, ha fet diverses preguntes que més bé pareixia aquesta que era parlant dels representants dels directors d'escoles, perquè totes les preguntes que m'he fet a vostè respecte a les colònies i respecte a la freqüència de netejar, estic parlant en ells tots els dies. Tots els dies i s'està parlant en els tècnics, inclús la intervenció, l'altre dia estàvem reunits per a veure també d'on traien la dotació econòmica, perquè no és netejar, sinó que n'hi ha que dotar-ho també econòmicament i com vostè bé sap, a principi d'aquest exercici, la dotació que n'hi havia era sense Covid. Per tant, ara n'hi ha que dotar-la i la senyora interventora l'altre ja estarien reunits i la enginyera per a veure de quina manera ho fem. Per tant, estem treballant en això i per suposat que es netejaran d'entens i forma tantes vegades com sigui necessari per a que no n'hi hagi ningú contagi per la part nostra. Respecte a les colònies, efectivament, el mateix, tenim un escrit per als directors d'escoles en els quals ens estan dient que tenen un problema de colònies felines. Això passa així i en tots els pobles del món, però bueno, no passa res. Anem a intentar a veure com ho solventem. Per què? Perquè anirem, ho llevarem de desemparats, ho llevarem de l'institut, ho llevarem d'on siga, i no sé vostè, però un expert ja ens va dir en el seu dia, que ahir tenim la regidora que està treballant en això, de que els gats de per si tornen al lloc, a no ser que te s'emportes a Madrid, te s'emportes a qualsevol lloc de silla i es tornen al puesto. Per tant, és complicat, però la senyora regidora està aquí reunit jo amb ella l'altre dia, li donaré la paraula, si tens alguna novetat més, alces per favor, respecte a les colònies. A veure, lo de les colònies felines, com diu Vicent, hem parlat en experts, però no d'ara, duguem ja més, no se oye? Ai, bueno, ara sí. Duguem treballant ja no d'ara, de fa temps. Els experts ens diuen
que, como comentaba Vicent, van a tornar. El problema está en que cuando tornen, les voluntarios ya no podrán acceder al centres y no podrán controlar lo que es la esterilización, no podrán controlar la neteja, que les voluntarios fan, porque fan una faena increíble en las colonias, y eso es cuando tendrem el verdadero problema, porque ahora está controlado por los voluntarios, per els tècnics, per nosaltres, però n'hi haurà un problema. Els escrits, com bé diu Vicent, ens han arribat i estem treballant en ells. Un altre punt que has comentat, que és el tema de que n'hi ha informes que diuen que els animals transmeteixen i tal, no és cert. Són notícies falses que moltes vegades duen a lo que està passant ara, que són els abandonos post-Covid dels animals. I n'hi ha que anar molt de cuidado en això, perquè estem treballant molt en l'adopció, en que aquestes coses no passen i si certes notícies, si no estan contrastades, poden dur un problema. Simplement era... Moltes gràcies. Bé, respecte als autònoms, que també feu vostè la pregunta, vaig dir així en este plenari, i m'he anat de poc, que en una mostra, en un muestreo que varen fer, en este plenari no, crec que va ser una junta de portaveus, us vaig comunicar que en un muestreo que varen fer des d'ADES, de 410 més o menys empreses, en este cas autònomos i comerç, que podien ser susceptibles, que podien acollir-se a aquestes ajudes, d'una mostra de 272 de les 410, un 70% ens havien dit que havien demanat el cese d'activitat. Per tant, mos eixia aproximadament pues això, unes 250-260 empreses que s'acollirien, o comerços o autònomos. Pues, efectivament, en el, ja tancat el que és ja tancat, ara estem baremant, però ja ens han dit que les baremacions més o menys en un 95% són totes econòmicament viables i tècnicament viables, per tant, n'hi ha 241 peticions per part d'autònoms del nostre poble i això vindrà a ser al voltant d'uns 165.000 euros el que n'hi haurà que agarrar d'aquesta bolsa, d'aquesta partida, 250.000 que agafarem per a aquestes subvencions. Mire, i ara és quan així n'hi ha que dir les coses. No? Jo sentia antes a vostès, els companys i companyes de l'oposició, dir n'hi ha que fer, han treballat molt de valent els treballadors de la casa, n'hi ha que fer-los un reconeixement, un porrot cívic. Pues mire, reconeixement econòmic crec que també n'hi hauria que fer-los a esta gent. A molts que han treballat en els serveis essencials de la casa n'hi hauria que fer-los. I per què dic això ara? Encara que vostès diuen que té que veure una cosa amb l'altra, pues sí que té que veure. Sí que té que veure perquè d'aixòs 250.000 euros que vos varen comprometre que eren per a comerços, a lo millor una part d'aixòs diners sí que jo duc a pleno una proposta de modificació per a que se puga passar, si la intervenció en el seu dia ho veu correcte, segons l'informe, per a poder passar el que són els treballadors i pagar una productivitat. Però ho deixa caure, això no és tema de debat, això ho deixa caure, d'acord? Que a tots ens omplim la boca de que ho fan molt bé i tot, però a l'hora de la veritat veurem què és el que voten vostès. Per tant, la resposta és que duguem 241 empreses, que aproximadament 230-235 passaran el tall, i això serà al voltant de 150-160.000 euros el que s'esgotarà aquesta bolsa que vàrem preparar. Bé, el senyor Ribó no m'ha contestat, però jo de veres, quan vostès estaven en la... El Partit Popular estava governant en tots els llocs, eren tan actius? Ho pregunto, no sé, perquè vostè ho pregunta, bueno, i com ha quedat això que el mes passat li contesti? Coño, estem en juliol, estem en el post-Covid, i la veritat és que de veres que les reunions les demanem en temps i forma i per escrit, però, home, jo calcule que si la demanarem fa cosa de 20 o 25 dies, el senyor alcalde de València, pues ja m'ho la donarà quan puga, ja m'ho la donarà quan puga. Igual que quan està dient vostè lo del tema d'Icicant. Pues mire, sí, he estat parlant en videoconferència, junta la regidora i junta l'arquitecte, he estat parlant amb el subdirector general d'Infraestructures Educatives i li he dit que, per favor, que agilitzin el tema de la concessió de l'obra del patí. Per què? Pues perquè ells treballen de la segons manera, ells tenen sobrants i sobre aquests sobrants van ficant i van llevant. I jo el que li vaig dir és que no podia, de ninguna de les maneres,
de ninguna de les maneres, ixa escola que s'havia quedat fora d'eixa primer tall, no deixar-la, perquè si no seria un agravi comparatiu per al nostre poble. Es va comprometre ell i una altra xica que exactament no sé quin càrrec tenia, en què revisarien i mos ho donarien. Però ja li dic, si no és en juliol, és en agost, en setembre, té igual, no passa res, jo el que vull és que es faci. I jo calcule que vaig veure molt bona predisposició per part de la direcció general, el subdirector en aquest cas, i jo crec que ho tindrem. I ho pregunto altra vegada, jo quan ho tinga ho diré en el pleno, però jo crec que antes d'any ho tindrem, això. Vale? Respecte a la Casa Andalusia, la Casa Andalusia, pues, jo crec, avui ha estat la regidora reunida en ells, Josefina? Vols comentar alguna cosa al respecte? Sí? Sí. Cada palo que... Bé, la Casa d'Andalusia estava alquilada en un local privat, no era un local de l'Ajuntament. El que passa és que ahir hi havia una veïna que ha fet innumerables queixes on ha tingut que anar. Entonces, l'expedient que té aquest Ajuntament, pues, jo crec que serà de mi metro. Entonces, els tècnics de l'Ajuntament, en una reunió que tingueren Vicent i en ells, pues es van dir que això ja s'estava ficant molt seriós i que així en aquest Ajuntament ja tenim un antecedent que varen pagar a una veïna per aquest problema. Entonces, es diem que tenien que solucionar el problema. El problema era que tenien que insonoritzar i solucionar el que aquesta veïna no tornara a vindre perquè així els tècnics ho demanaven. Ells varen decidir que no tenien diners, on reben una subvenció de l'Ajuntament, per a poder fer esta obra que feia falta per insonoritzar. Llavors decidiren deixar el local on estaven alquilats. Ells tenen un local de l'Ajuntament xicotet que tenen un baret, val? Però està en el mateix lloc. És a dir, on la veïna té queixes. A hores d'ara està esperant-me reunit en ells i m'he compromès en buscar-los a algun lloc de l'Ajuntament, és a dir, perquè puguen assajar. El problema és que és el mateix, l'assaig d'ell és de molt de ruïdo, llavors n'hi ha que veure on, si hem llevat el mal d'un lloc, no anem a ficar-lo en un altre per molestar un altre veí. Llavors jo m'he compromès que en aquest mes d'agost solucionarem el problema i que en el mes de setembre es donaríem un lloc perquè podrem assajar. Així n'ha quedat en ells. Molt bé, moltes gràcies. Vale, contestades totes les preguntes? Ah, les propostes. Sí, les propostes sobre el tema, bueno, això ja és una decisió de l'equip de govern que les valorarà i prendrà les seues. Vale? Ja li dic que el que és el premi, el premi, no, el ciutadà de Silla, el ciutadà de Silla està compromès ja per al senyor Silvino Navarro. Va ser un gran empresari que va faltar l'any passat, ha sigut fill adoptiu, l'han nombrat fill adoptiu de València esta setmana passada i nosaltres ja ens vam comprometre amb la família i així no ho faig públic així davant de tot el poble de Silla de que el porrot serà per al senyor, a títol pòstum del senyor Silvino Navarro. Per tant, estudiarem altres propostes tenint en consideració el que vostè ha dit. Però, clar, donant la paraula d'una cosa no podem substituir-la, això està clar i vostè ho entendrà. Vale, pues, del públic, n'hi ha alguna pregunta, alguna observació, alguna petició? No? Pues, jo li vaig a passar la paraula al senyor Valentín Mateos per si vol despedir-se i vol donar-vos a tots un bon estiu i tot el rotllo este, perquè ho vaig a dir jo i després vol donar la paraula segurament o no vol vostè, ah, no? Mira. Senyor Ventura. Sí, pues moltes gràcies. Ja que ens dona l'oportunitat, ho farem. Simplement, bueno, a tots els membres de la corporació, també a tot el personal de l'Ajuntament i, per supost, a tota la població, a tots els nostres veïns i veïnes del poble,
desitjar-los que passen un feliç mes d'agost, que evidentment va ser diferent que els altres anys, que tots actuem amb la màxima prudència i amb la màxima responsabilitat per a que quan arribi setembre se puga iniciar tant els treballs com els col·les amb la millor normalitat possible. En qualsevol cas, encara que d'una manera diferent, celebrarem el Dia del Crist. Gràcies. Moltes gràcies. A vostè no, que vostè ja ho ha fet. No, pues res, sense... volia dir exactament pues, lo mateix, no? Que estan dient els companys i companyes, que passen unes bones vacances, unes bones festes. És de veres que aquestes festes són unes festes molt particulars, unes festes sense precedent, però hem intentat pues, fer algun acte que altre reduït, en format reduït, per al tema este del Covid, que no ens afecta a ningú. És de veres que dia a dia va canviant tot això molt ràpid, ja veurem com arribem al Dia de Cristo. Intentarem el Dia de Cristo pues, tindre esporroig i tindre el concert de la lírica, al igual que una mascleta que tirarem des de diferents llocs del poble per a que no se'n vagi a la màgia, no?, del Dia de Cristo. I el que sí que tinc segur i tots els anys dic, este any no vaig a dir que vaig en espallant els bous. Aquest any no hi haurà enquernar, és senzilla per lo menos. Per tant, molt bona nit a tots i molt bones festes.